digo para Reina y dice mi necesidad. Ah, pero el mando este. Es muy fácil. Sí. El 1 son 5 o 2 son 2. Bona tarda a tots i a totes i benvinguts a aquest ple del mes d'octubre que com podem veure, no? Pues en aquesta ocasió és presencial, jo crec que per tots plegats és una molt bona notícia el tornar-nos un altre cop tots a veure les cares, no? I no a través de pantalles, si patint en tot moment, si es congelava quan havíem de fer la intervenció o no, o segurament 100.000 anècdotes que tots plegats tenim. M'agradaria començar també fent referència a aquesta agenda que tots teniu a sobre de la vostra taula, que sabeu que habitualment també cada any s'edita, posem un exemplar per cada regidor, és del Fons Català de Cooperació i esperem i desitgem també que la feu servir al llarg del 2022. I si us sembla, començaríem amb el punt primer, que és l'aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió ordinària de data 30/9/2021, que si no hi ha cap comentari, si tothom està d'acord, la donaríem per aprovada. I passem al punt segon, que és despatx oficials i comunicacions rebudes. Senyora secretària. Sí, bona nit. En primer lloc tenim l'escrit del Gremi d'Hostaleria de Castelldefels i del Baix Obregat, en què comunica el canvi de la Junta Directiva. En segon lloc tenim l'escrit de l'Associació Esportiva Abraxas Castelldefels, en què presenta uns nous estatuts i comunica el canvi de la denominació. La nova denominació serà Associació Cultural Escola de Moviment Anhelo Capoeira. En tercer lloc tenim l'escrit que presenta l'Associació de Llogaters de Castelldefels, pel qual es presenta l'entitat i els seus objectius. Es demana que l'escrit sigui llegit per la presidenta de l'associació, la senyora Anabel Martínez Rosado, que es troba aquí a la sala. Sí, li podem donar el micro. Buenas tardes, mi nombre es Anabel Martínez, como presidenta de la Asociación de Yugateros de Castelldefels y voy a leer la carta que se presentó el día 27 de septiembre. La situación actual del acceso a la vivienda es muy difícil, cuando no un drama, para las clases populares de nuestro país, ya que los precios que solicitan por las mismas, tanto en régimen de alquiler como de compra, son inasumibles teniendo en cuenta los salarios medios actuales y los costes de consumo y alimentación. Por lo anteriormente expuesto, se están dando casos, por desgracia, cada vez con más frecuencia de desahucios de familias de sus hogares por impago, tanto de alquiler como hipoteca. Es por eso que nace la Asociación de Yugateros de Castelldefels. Luchar por la defensa de una vivienda digna, a la que se tiene derecho constitucionalmente tal y como se recoge en su artículo 47. Artículo 47. Todos los españoles tienen derecho a disfrutar de una vivienda digna y adecuada. Los poderes públicos promoverán las condiciones necesarias y establecerán las normas pertinentes para hacer efectivo este derecho, regulando la utilización del suelo de acuerdo con el interés general para impedir la especulación. La comunidad participará en las plusvalías que genere la acción urbanística de los entes públicos. Proponer soluciones defendiendo los derechos de los inquilinos, resolver sus dudas, escuchar sus inquietudes y dar soporte a las familias desamparadas. Castelldefels, 27 de septiembre de 2021. Muchas gracias.
En quart lloc, tenim l'escrit del grup de dones de Castelldefels de 28 de setembre de 2021, en què comunica el canvi de la junta directiva. Inscripció al Registre Municipal d'Entitats de l'Associació Artiment amb el número 489. Escrit de l'Associació Coral Marinada de Castelldefels, de 4 d'octubre de 2021, en què comunica el canvi de junta directiva. Resolució de l'Alcaldia de l'Ajuntament de Sant Just d'Esbert, de data 16 de setembre de 2021, per la qual s'aprova la convocatòria de la 11a edició del Premi Literari Delta Narrativa escrita per dones. Acord del ple de la Diputació de Barcelona en sessió ordinària del dia 30 de setembre de 2021, pel qual s'aprova la moció de foment i recolzament a l'esport femení. Escrit del Partit dels Comunistes de Catalunya, de data 7 d'octubre de 2021, pel qual es comunica les noves dades de contacte i la nova adreça a efectes de notificacions. I, per últim, l'escrit del Partit Polític d'Esquerra Republicana de Catalunya, Castelldefels, de data 22 d'octubre de 2021, pel qual es comunica els nous càrrecs de l'executiva local a Castelldefels. Gràcies, secretària. Paraules? A veure... Niubo. Començaríem per la regidora Ana Quesada. Yo darle la bienvenida no a esta entidad, sino a cualquier entidad que vele por los derechos habitacionales o sociales en nuestro municipio, brindarles mi apoyo. Como saben, siempre estoy disponible, mi teléfono está abierto y dispuesta a trabajar. Solo deseo y anhelo que no se tengan que seguir presentando asociaciones ni entidades que defiendan los derechos habitacionales y sociales, porque eso significará que todos los ciudadanos tienen cubiertas sus necesidades. Gracias por todo. Gracias, señora Mate. Junts. Sí, bon vespre. En primer lloc, m'agradaria donar la benvinguda a l'associació Artiment. Artiment és, d'alguna manera, ve a donar resposta a un fenomen que ja existia però que poc s'han parlat, com és tota aquella gent que pateix malalties per salut mental per raons d'angoixa, estrès o depressió causades en molts casos per l'aïllament o la solitud. L'objectiu principal d'aquesta associació és integrar la problemàtica de la salut mental dins de la societat i donar més visibilitat a aquest tipus de malalties, a través d'activitats que la major part d'elles estaran tutelades per les mateixes persones que la conformen. Molta sort i encerts per Artiment. Gràcies, senyor Martín. Movem. Gràcies, alcaldessa. Bona nit a tothom. Des del nostre grup, afegir-nos als agraïments a les entitats i desitjar-los molta sort i molts encerts, no? I a les noves juntes directives que es presenten de les entitats. Som conscients de les afectacions greus que han patit derivades de la pandèmia, no? I entre les comunicacions rebudes veiem una bona representació de les diferents entitats, no? Des de socials, com l'Associació de Llogaters i Llogateres, que donem la benvinguda també, es posem a disposició, així com esportives o culturals, no? També de salut mental, com Artiment, no? Que també ens hi posem a disposició, com deia el senyor Amate. I, per últim, també desitjar sort i encerts, no? el senyor Xavier Pujades, que entra a formar part de l'executiva d'Esquerra Republicana, amb què esperem enfortir els lligams entre les nostres organitzacions. Gràcies, senyor Vendrell, ERC. També moltíssimes gràcies a totes les constitucions d'entitats que avui es fan esment, especialment que ja vàrem felicitar a llogaters de Castelldefels al passat ple, i espero que avui s'aprovi la seva inclusió com a membres de ple dret de la taula pel dret a l'habitatge. M'agradaria dir-los, als llogaters, que els seus objectius són els nostres objectius, i no perquè ho digui la Declaració de Drets Humans de 1948, ni la Constitució Espanyola a l'article 47, ni l'Estatut d'Autonomia a l'article 26 i el 47, sinó perquè creiem que l'habitatge és un dret i no un valor de mercat. Un dret tan bàsic com ho són la sanitat, l'educació i el sistema de pensions. També agrair-li al Partit Comunista de Catalunya i Esquerra Unida i Alternativa la donació del seu patrimoni artístic a la ciutat, Riberes, Guinovars, Montguillén, i anteriorment ja ho havíem fet amb l'escola Guinovar. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Niubó, PSC.
Sí, bona tarda. També molt breument des del meu grup per donar la benvinguda a l'Associació de Llogaters de Castelldefels, una benvinguda també a la lluita per l'accés a un habitatge digne i, evidentment, també de suport a les persones vulnerables. És un objectiu que compartim com a grup i com a equip de govern i, en aquest sentit, doncs, tenir, estendre la mà per poder col·laborar, com ja han començat a fer precisament per la, de cara a l'elaboració d'un reglament que també esperem aprovar avui com a primer pas, i dir-nos que també ens tenen a la seva disposició. Igualment, igual com ha fet el senyor Mata, i donar la benvinguda a l'associació Artiment. Sabem que la salut mental és la pandèmia de la postpandèmia i, per tant, molt bona feina, molts encerts i, com deia abans, col·laboració i mà estesa. Gràcies. Moltes gràcies. Passaríem al punt següent, que és el tercer, que és la modificació parcial de la relació de llocs de treball. I per fer aquest punt té la paraula la senyora Armengol com a regidora de Règim Interior. Sí, gràcies, alcaldessa. Bona nit a totes i a tots. Com és habitual, aquest punt és portar una modificació parcial de les RLTs d'aquesta casa amb la finalitat de l'actualització de l'organigrama d'aquest Ajuntament i també per avançar, com no pot ser d'una altra manera, amb l'ordenació administrativa garantint eficàcia, la màxima eficàcia i eficiència. Val a dir que en reunions celebrades el 19 de març, el 8 i 12 de juliol i el 4 i 15 d'octubre es donen per acordades i negociades amb la part social aquestes modificacions. Per altra banda, no comporten cap modificació del capítol 1 aprovat al març del 2021. Moltes gràcies. Gràcies. Paraules. Senyor Reyes, Partit Popular. Hola, buenas noches. En primer lugar, en relación a las 20 modificaciones que se nos presenta hoy por parte del equipo de gobierno, revisando la documentación hemos encontrado que no están en el EPAC tanto los informes que justifican los cambios en promoción económica, en cultura, fiestas y juventud, en policía local, en vía pública y medio ambiente. Los informes de los técnicos que justifican el cambio no están en el EPAC. Por lo tanto, lo que nos gustaría es que se incorporaran esos informes y, si no están, a disposición de los concejales, que se retire el punto del orden del día. Senyora Armengol. Sí, bueno, no ho sé, desconec que si estan o no estan, perquè la veritat és que jo, com que jo no hi accedeixo, però em sembla que és prou evident que jo els hi vaig deixar també tot el, amb unes anotacions posades cadascuna de les relacions del lloc de treball, la motivació, i pensin que tenen aquells criteris són la potestat organitzativa, també l'organigrama que s'ha fet i es va aprovar, i aquí sí que hi ha una complicitat i una acompanyament per part de tots els caps d'àrea per validar aquest estudi organitzatiu. Per tant, no ho sé, penso que jo crec que queda prou emmarcat dins de... I no, vaja, diria jo que queda prou emmarcat amb tota la informació que hem anat donant. Gràcies. Senyor Reyes, Partit Popular. Sí, gràcies. No, lo decía porque los informes de los otros técnicos, de los jefes de área, sí que están. De los otros departamentos los informes están. Entonces nos sorprende que haya cuatro departamentos que no hayan emitido los informes los responsables, los jefes de área. Si no está el informe es que quizá no hay la necesidad. Estamos hablando de 20 modificaciones. Estamos hablando de cambios de categoría, de nuevos puestos. Que desde el Partido Popular, evidentemente, no compartimos algunas de las propuestas que trae hoy el equipo de gobierno. Pero es más, el informe que sí que está, que realiza intervención y secretaría, dice textualmente que falta determinar el detalle económico de la modificación con la cuantía económica del importe total de la misma. Es decir, aquí sí que hay un cambio. Hay un cambio de lo que para el ayuntamiento cuesta a día de hoy la nómina de los trabajadores, y aunque esté en el presupuesto del año 2021, con estos incrementos hay un cambio de cuantía. Hay un cambio de cuantía y falta la valoración económica de cuántos euros de más va a costar a partir de hoy la nómina del Ayuntamiento de Castelldefels. Dado que faltan los cuatro informes de promoción económica, cultura, fiestas, policía local, vía pública y falta la determinación de la cuantía económica, solicitamos nuevamente que se retire el punto del orden del día. Segueixo pensant que està tot explicat. La intervenció, hi ha aquí l'interventor que ens pot donar alguna informació addicional. Els que vostè diu de promoció econòmica ja estaven explicats
abastament. Quan vam fer el passat pressupost vam relacionar-les, i només es tracta doncs, de requalificar doncs, aquests grups de 2 a 1 i la creació de lloc. Vaja, jo crec que està prou explicat i jo diria que no tenim per què deixar el punt sobre la taula, perquè tenen aquí l'explicació que els hi vaig facilitar. És un interès per millorar l'eficàcia, l'eficiència, per diferenciar àmbits dins d'algunes àrees que de totes formes estan superjustificats en tots els caps d'àrea. Desconec si falten aquests 4 informes, perquè la veritat pensava que tots hi eren, però que sí que podem fer és fer-los arribar. Però a mi em semblaria que deixar aquest punt sobre la taula, perquè vaja, jo no ho veig, però... Gràcies, senyora Armengol. A veure, només també, ja no tant informar, sinó recordar al regidor del Partit Popular que la comissió informativa es va explicar aquest punt a bastament, que hi ha hagut tota una setmana per si es veia que hi havia alguna mena de mancança o si hi havia algun aclariment o allò, per posar-lo en comú. I en aquest sentit, tal com explica la regidora Armengol, qualsevol documentació afegida que vostès demanin no hi haurà cap problema en fer-los arribar. Passaríem a la votació del punt. Pero, vot. Sí? Solo por una cuestión de orden. Entiendo que nuestro reglamento permite, cuando un concejal solicita la retirada de un punto, votar esa retirada del punto, como dice el reglamento orgánico municipal. Por tanto, solicitaría que votemos si se retira o no el punto del orden del día. Señora secretaria. L'article 95.3 diu que qualsevol regidor podrà demanar durant el debat la retirada d'algun expedient, inclús en ordre del dia, a fi d'incorporar-hi documents o informes, i també que l'expedient quedi sobre la taula i s'ajorni la discussió. En tots dos casos, aquesta petició es votarà abans d'efectuar la votació de la proposta sobre el fons de l'assumpte. Si la majoria simple votés a favor de la petició, s'ajornarà la discussió i la votació de la proposta fins a la sessió següent. Perfecte. Doncs llavors votaríem a la retirada del punt. Vots a favor de la retirada? Baixem. Vots contraris? Baixem. Abstencions? Senyora secretària, com quedaria la votació? Quedaria aprovada per majoria simple. Hi ha 12 vots a favor. Llavors passaríem a la votació del punt. Passaríem ara a la votació del punt. Vots a favor del punt. Gràcies. Vots contraris. Abstencions. S'aprovaria amb els vots d'equip de govern la regidora Anna Quesada i el grup municipal de Movem, el vot contrari del Partit Popular i l'abstenció de Ciutadans. Passem al següent, que és el 4. És l'adhesió al Codi de Principis i Conductes Recomanables en la Contractació Pública de la Generalitat de Catalunya. I en aquest cas crec que sí que ha estat la pròpia regidora qui ha considerat la retirada del punt. Li passaria la paraula a la regidora Armengol. Doncs en aquest cas sí que m'he donat compte, perquè no estava penjat, no estava penjat l'expedient de ple, i llavors jo mateixa he comentat que era de rigor que vostès tinguin temps per poder-se llegir tot l'expedient i, per tant, doncs retirava el punt. Gràcies. Gràcies. Passaríem al punt següent, que és el 5è, que és la modificació de la denominació del Consell Municipal de l'Esport per la de Consell de l'Esport i Activitat Física de Castelldefels, i té la paraula el regidor Cerpa, regidor d'Esports. Sí, buenas tardes. Gracias, señora alcaldesa. Como sabéis todos, hemos estado trabajando durante los últimos meses lo que es el reglamento del Consell Municipal del Esport i l'Activitat Física. Y aquí, en principio, es un trámite. El reglamento, en principio,
podrá pasar o lo presentaremos a punto el próximo mes. Como ya de hecho existía el Consejo Municipal del Deporte del año 2014, lo que presentamos a pleno sería la aprobación de la denominación. En lugar del Consejo Municipal del Deporte, Consejo Municipal del Deporte y la Actividad Física. Es el punto que se pasa para aprobar, previo al paso de la aprobación del reglamento el próximo mes. Gràcies. Paraules. Senyor Martín, movem. Bueno, buenas noches. Bueno, en primer lugar, celebrar que traigamos por fin, ¿no?, el Consejo del Esport para este pleno, para activar su activación. Y la puesta en marcha de este Consejo es uno de los ejes vertebradores de la política deportiva que Movem Comú Podem quería impulsar cuando asumimos esta delegación del Gobierno, ¿no? En este sentido, estamos muy satisfechos de que el señor Cerpa haya tomado como propia esta iniciativa, que venía recogida, además, en el acuerdo de Gobierno que firmamos entre Esquerra Republicana, PSC y Movem Comú Podem en 2019. Si bien es cierto que su activación llega con algo de retraso, a menos de un año y medio del final del mandato y, por tanto, con poco margen de aplicar las deliberaciones que se puedan derivar del mismo, no dejamos de valorar muy positivamente que finalmente se constituya. No acabamos de entender muy bien que no se traiga también hoy el reglamento que define su funcionamiento, ¿no? No compartimos el criterio técnico según el cual, supuestamente, este reglamento tiene que pasar por en el pleno siguiente a este que estamos hoy. Y hoy se traiga únicamente la aprobación del cambio de nombre. No obstante, lo tomamos como una simple anécdota y le deseamos al señor Cerpa pues mucha suerte y aciertos en este Consejo. Sabes además, Nico, que ya así lo venimos haciendo, que puedes contar con nosotras para participar y contribuir de la mejor de las maneras posibles y con toda nuestra mejor voluntad, ¿no? Para terminar, nombraré algunos de los retos que consideramos importantes para que este Consejo afronte tarde o temprano. Y una podría ser cambiar la dinámica de relación entre entidades, de una lógica competitiva entre ellas a una lógica de más colaboración entre ellas. También creemos que es un buen espacio donde debatir la política de subvenciones y, si hay un acuerdo amplio, pues reorientarla en el sentido que se decida allí, ¿no? También creemos que es importante que se fomente más el deporte de base, el deporte femenino, con cuotas de las entidades más asequibles, que aún fomentar el deporte inclusivo y la sostenibilidad de los clubes y el equilibrio entre las fichas federativas de entre jugadores locales y los que vienen de otras localidades. Y, por último, creo que también es un buen sitio donde poder compartir e incluso debatir, ¿no?, la política de inversiones en equipamientos deportivos. Bueno, en fin, a fin de impulsar estos retos y por lo expuesto anteriormente, pues votaremos a favor de este punto. Gracias, señor Escolà, Partit Popular. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Bona tarda a tothom. Bé, per fi sembla que arriba ja el moment de poder aprovar aquest Consell, que creiem que és molt necessari. El que sí que demanaria és que, bueno, entre tants canvis de nom i que anem atreçant, a veure si d'una vegada ja arriba i ens posem a treballar de bo amb l'esport, que és el que crec que fa falta. De totes maneres, només volia comentar que nosaltres votarem a favor d'aquest punt. Gràcies, senyor Cerpa. No, és que no se m'apaga el... Gràcies, senyora alcaldessa. Efectivamente, en este reglamento que vamos a aprobar el próximo mes se recogen todas estas inquietudes, Javier, que has comentado. Bueno, de hecho, hemos consensuado, yo lo he dicho en alguna otra ocasión, este es un documento y es un reglamento consensuado con todas las fuerzas políticas del consistorio, hay que decirlo y hay que agradecerlo. Bueno, el hecho de que no se pase el reglamento es... bueno, un tema administrativo, ya se decidió así, que previo a la aprobación del reglamento se tenía que aprobar el nombre, que es lo que traemos para aprobar justo en este momento. Y bueno, y evidentemente pues agradecer a todas las fuerzas políticas la participación y la implicación que hemos tenido todos con respecto a este reglamento, que espero que ya empiece como órgano a funcionar próximamente. Muchas gracias. Gràcies. Entenc que no és necessari. Un segon torn i passem a votació del punt. Vots a favor del punt. S'aprovaria per unanimitat. Passem al 6è, que és l'aprovació de la proposta de la regidoria d'habitatge per a la modificació de l'acord plenari de data 29 d'octubre del 2015 sobre la composició i periodicitat de les reunions de la taula local pel dret a l'habitatge. Té la paraula el senyor Vendrell, regidor d'habitatge. Gràcies, senyora alcaldessa. Com dèiem l'última vegada que vaig
portar a la taula d'habitatge, que vàrem portar a la taula d'habitatge, en Lewis Carroll, que és qui va fer Alicia en el País de les Meravilles, en un món en moviment, qui es queda al mateix lloc retrocedeix. I com la torno a presentar dos mesos després, va ser el juliol, el següent ple, tornem a presentar. La taula pel dret a l'habitatge, avui dia què és? Avui dia la taula pel dret a l'habitatge és un espai de debat, un espai on es busca la participació, on es generen sinergies, moltes vegades entre els tècnics, entre els llogaters que acaben de marxar, entre totes les entitats, i també és un espai de trobada. Avui en dia és això. El que volem a la regidoria d'habitatge és que això es transformi i busquem un punt més. El que volem de la taula pel dret a l'habitatge és que es torni, que es facin propostes, que es facin grups de treball i també que es fomenti la participació ciutadana. En definitiva, que es facin diagnosis. Volem aquest cop per la taula d'habitatge un que doni un pas més enllà de ser només un espai de trobada, un espai de debat. Que ja és prou, que jo crec que ja és prou. Per tant, per poder fer que hi hagi grups de treball, que es facin propostes, que es fomenti la participació, el que volem és que participi molta gent. I per participar molta gent creiem que necessitem que la composin molts actors del tercer sector. En aquest cas, tots els que afavoreixin les persones vulnerables, que són Càritas, l'Església Evangelista, la Fundació Betània, Creu Roja, i també els que participin defensant les hipoteques, que seria la PA, o els llogaters de Castelldefels i el Sindicat de Llogateres. També voldrem que hi participin, segur que si ho pensem i volem que conformi, que facin propostes a la taula del dret a l'habitatge, voldrem que també estiguin els tècnics que n'entenen de la intermediació immobiliària, com són els APIs i els administradors de finca. També voldrem que hi estiguin els tècnics que s'hi dediquen, els arquitectes del Baix Llobregat. I també voldrem que hi hagin els tècnics de l'Ajuntament especialistes en l'habitatge, la representant de l'Oficina Local de l'Habitatge. També, evidentment, li volem donar una visió de la dona i també estaran els tècnics d'igualtat i, evidentment, com estaran les persones més vulnerables, els tècnics de serveis socials. I afegit a tot això, també l'altra banda del tema de l'habitatge, els grans tenidors. Els grans tenidors també han de dir la seva, perquè a la taula d'habitatge s'ha de parlar de tot obertament i s'ha de parlar directament de tot. No només hi haurà els representants dels bancs, sinó els hereus d'aquests representants del banc, els fons d'inversió que han adquirit tots aquests habitatges de l'època de la crisi. I, evidentment, els regidors. Els regidors i representants dels partits polítics a l'Ajuntament. Evidentment, perquè són els electes i això han d'estar. I quan es reuniran? Doncs ens reuniran, anem a ser realistes, ens reunirem, i així vam quedar a l'anterior taula d'habitatge, vam quedar que ho faríem de manera quadrimestral, just després de les vacances. De les vacances d'estiu, vacances de Nadal i vacances de Setmana Santa. Això com a mínim, perquè si algun cop mereix la pena reunir-se un altre cop, ho farem. Per exemple, ara se m'acut que dintre de poc, al setembre o octubre de l'any 2022 probablement s'aprovarà la llei de la vivienda espanyola, no? I crec que haurem de reunir-nos. Suposo que potser s'accelera, però ho veig difícil. Això i quan, no? Ara, i quins temes ha de debatre la taula d'habitatge? La taula d'habitatge ha de debatre, evidentment, ha de debatre tots aquells temes que siguin prioritats per l'habitatge i, evidentment, el que posarem són les prioritats d'aquest equip de govern. I quines són les prioritats d'aquest equip de govern? Doncs les prioritats, la primera de totes, és evitar l'exclusió social residencial. Aquesta és la més important. Hem d'evitar com sigui els desnonaments. Hem d'evitar-ho i hem posat el remei per fer-ho. Per què? Perquè l'habitatge, com hem dit abans, no és un dret. És un dret, perdoneu. I no un tema de mercat. El dret front al mercat. L'habitatge és un dret a viure dignament i a un lloc adequat. El que és
quines són les coses que es poden debatre sobre, per evitar l'exclusió social? Pues es debatrà prevenir l'eficiència energètica. Amb això estem ara estem explicarem que farem uns webinars, pel mes de finals de novembre per aconsellar a la ciutadania com fer millorar la seva eficiència energètica. També comprarem un programa, gentilesa del PAES, un programa que optimitzarà el tema de l'eficiència energètica, i això ho explicarem a la taula d'habitatge, que, com hem dit, també és un lloc de transferència d'informació de l'Ajuntament a tota la ciutadania. A més, també farem la difusió de tots els ajuts supramunicipals i municipals que es fan a l'oficina local de l'habitatge, i que amb molt d'èxit, que, com vam dir, era la primera a tot el Baix Llobregat en gestionar ajuts. També, evidentment, es farem participar a la taula d'habitatge, si s'aprova el reglament, que veurem després, en un punt després, farem participar amb veu, sense vot, a la comissió de valoració i seguiment de l'adjudicació dels habitatges que estaran en urgència. També, el segon punt, ja tenim evitar l'exclusió social residencial, el segon punt és la priorització dels valors ús per sobre del valor inversió. En definitiva, crear un parc de lloguer molt més alt, i per això tenim l'altre dia vam signar el conveni amb l'IMSOL, la primera entitat catalana en fer habitatge d'HPO, amb una diferència abismal, i de les primeres espanyoles. I aquí el reglament per l'adjudicació dels pisos, la taula d'habitatge participarà amb aquest reglament. Això amb l'habitatge nou. I amb l'habitatge vell promocionarem la rehabilitació i explicarem a la ciutadania, a través de la taula d'habitatge, que és on es generen sinergies, on es genera aquesta transferència d'informació, que tenim una societat del tercer sector, que és Habitat 3, que rehabilita els habitatges, que gestiona el lloguer amb els propietaris, i que també, a través de la taula d'emergència, acull els més vulnerables de la ciutadania. Això també evitaria, a vegades, si es lloguen molts habitatges, també evitarà la conflictivitat veïnal que a vegades es provoca per les ocupacions. I, en definitiva, també hi haurà un tercer punt, que serà explorar uns nous instruments, com serà la masoveria urbana. L'explorarem, en parlarem a la taula d'habitatge. Explorarem també el cohabitatge, les cooperatives d'habitatge, i també, com hem fet altres vegades, explorarem la llei de l'habitatge, aquesta que vindrà dintre d'un quant de temps, i també recordeu que ja ho vam fer amb unes sessions que recordo algú de vosaltres, tant del públic com de regidors que heu vingut, també explicarem la llei de contenció de rendes, que ja ho hem fet anteriorment. Per tant, crec que, en definitiva, us demano el vot favorable a la taula d'habitatge, perquè és un lloc de trobada fantàstic, amb transferència d'informació, que té molt de futur, i us demano, si us plau, que ho feu. Le Corbusier, que és el pare de l'arquitectura moderna, el pare del racionalisme, després de Frank Lloyd Wright, el primer de tots, va dir: la mort de la societat està inscrita en la degeneració de l'habitatge. Això, amb les nostres paraules, vol dir que, apostant per l'habitatge, estarem millorant la societat. Moltes gràcies. Gràcies. Obriríem un torn de paraules. Ens ha deixat sense paraules. Perdó. López y Sicilia. Señora Quesada, por favor. La verdad es que escuchando al señor Vender yo me emociono muchísimo, muchísimo. Sí que es verdad que va a ser una de las tablas con mayor afluencia de participación, pero también va a ser la primera tabla donde se va a impedir la entrada de un regidor como político en esa tabla. La tabla nace con un impulso y una filosofía de participación,
donde entidades vecinales, sociales, profesionales y ciudadanos interesados por el tema de la vivienda puedan aportar algo. Bueno, en este caso, creo que todos saben que tengo una implicación importante y que fui una de las personas que, con el Partido Popular, que lo hizo en su gobierno, y es así, impulsamos esa tabla, trabajamos activamente para impulsarla y, como política que estoy aquí sentada, se me prohíbe que participe. Bueno, no pasa nada. La vida es así. Algunos hemos venido aquí a hacer política y a hacer política para los ciudadanos y a poner por encima de nuestros intereses los intereses de los ciudadanos. Algunos han venido a hacer politiqueo y a anteponer sus intereses por encima de los ciudadanos. Como deben comprobar, no comparto esa premisa de que un regidor no pueda asistir a una tabla. Gracias. Gracias, señora López. Movem. Bona tarda a tothom. Un plaer tornar doncs, a aquest ple presencial i aprofitar per convidar la ciutadania que ens acompanyi presencialment en aquest ple, ja que també està obert no, per la ciutadania i més enllà de seguir-nos online, doncs, també aprofitar i convidar-los a aquest ple. Mireu, avui Castelldefels es situa entre les 5 ciutats més cares per llogar un pis d'Espanya. També el preu de compra, en relació al preu de compra, ens situem entre la 8a ciutat més cara. El 2019 estàvem al número 13, per tant, el que està clar és que això no deixa de pujar. Si busquem en qualsevol web no, quins són els preus per llogar un pis a Castelldefels, ens trobarem doncs, que tenim pisos al Poal amb una única habitació a 700 euros, pisos al Baixador no, de 80 metres quadrats a 1.700 euros, pisos al centre de la ciutat de 60 metres quadrats per 1.300 no, i podria seguir doncs, amb els desproporcionats preus del lloguer a la nostra ciutat. Algunes persones podrien pensar que potser és una bona notícia que demostra que Castelldefels és una ciutat d'èxit i que tothom vol venir a viure a Castelldefels. Però, evidentment, això no és així i, evidentment, això té una cara B, que és la d'aquesta realitat, no? I és que, en realitat, és que no tothom que vol pot viure a Castelldefels, no? I aquesta és la lamentable realitat de la nostra ciutat. Mireu, aquestes darreres setmanes estem veient com famílies senceres, veïnes de Castelldefels, estan havent de marxar no, de la nostra ciutat perquè no poden pagar aquests lloguers, fins i tot amb nens i nenes ja escolaritzats a les nostres ciutats, fins i tot famílies no, que en un moment determinat van venir a viure a Castelldefels des d'altres llocs del món i ara mateix doncs, han de tornar als seus països d'origen perquè no poden quedar-se a viure aquí. També ens trobem no, amb joves que volen emancipar-se i, per tant, no poden fer a la nostra ciutat i també han de marxar, també trencant amb, no, amb la xarxa que hem construït durant molts anys. I el pitjor de tot no, i la pitjor de les realitats que ens trobem doncs és que, més enllà no, de la moratòria aprovada pel govern de desnonaments, no, i en aquest cas recentment prorrogada fins al 28 de febrer del 2022, encara no, a la nostra ciutat estem trobant situacions de desnonaments, principalment perquè les decisions acaben igualment en mans dels jutges. I mireu, tota aquesta situació dramàtica no ens pot deixar de braços creuats. Jo crec que en aquest cas totes les administracions ens hem d'implicar per revertir aquesta situació. A nivell de la Generalitat de Catalunya s'ha aprovat no, la Llei d'Habitatge de Catalunya, no? Aquesta que limita també els preus. A nivell de l'Estat, aquesta setmana coneixíem l'aprovació de la primera llei d'habitatge, no? Que també ha de donar seguretat jurídica a la llei catalana. A l'àrea metropolitana s'està impulsant l'operador metropolità, que ens ha de permetre doncs, promoure i gestionar habitatge de lloguer assequible. I aquí a Castelldefels
el que hem de fer és també implicar-nos en revertir aquesta situació, no? I, per tant, la taula d'habitatge ha de ser una eina important, no?, amb totes les funcions que ja comentava el regidor, per poder treballar en aquests objectius, no? Nosaltres podríem afegir, doncs, que també aquesta taula ha de servir pel seguiment de les diferents promocions d'habitatge que ha d'impulsar aquest Ajuntament. Podem parlar de les promocions del carrer Pietat, també, no?, aprofitar, doncs, que per aquestes propostes, no?, que es comentava de parlar d'habitatge cooperatiu, doncs podríem ja començar innovant alguna d'aquestes promocions del carrer Pietat, la que queda pendent d'adjudicar. En el cas del carrer Arcadi Balaguer, no?, que també estava previst una promoció d'habitatges a Vista Alegre, o també, no?, totes les compres de tanteig i retracte, doncs, que creiem que s'han de continuar impulsant per part de l'Ajuntament. També hem de garantir el bon funcionament dels habitatges que ja té l'Ajuntament, com som els del carrer Palafox, o també, no?, amb el reglament que aprovarem avui, l'adjudicació, no?, d'aquells habitatges per col·lectius d'exclusió social, el seguiment dels ajuts de rehabilitació. I a mi sí que m'agradaria afegir, ja per últim, ja per acabar, un tema important, i és que en aquesta taula d'habitatge també hem de garantir el compliment de la llei de contenció de preus de lloguer, no?, aquesta que feia referència el regidor. Ahir mateix coneixíem com l'Ajuntament de Barcelona posava la primera multa a un propietari per a pujar el preu del lloguer a un nou inquilí sobrepassant el preu establert. I, per tant, això va servir de prealerta a tots els propietaris i administradors. I això també, segur, no?, jo ara mateix no tinc dades i estic segura que tots ens hi posarem, de que això potser també està passant a la nostra ciutat. I, per tant, la taula d'habitatge també ens ha de servir per garantir aquest compliment d'aquesta llei, perquè no passi que la nostra ciutat s'estigui incomplint i s'estigui pujant el preu del lloguer per sobre de la legalitat. Per tant, jo crec que és important, doncs, que impulsem també aquesta tasca en el marc d'aquesta taula de treball amb tots els sectors, aprofitar i donar la benvinguda, doncs, a l'Associació de Jugateres de Castelldefels i al Sindicat de Jugaters de Castelldefels, que s'incorporaran, i també, no?, a les entitats veïnals i també als propietaris i administradors. I crec que amb el coneixement col·lectiu de tots aconseguirem abordar aquests problemes que tenim a la nostra ciutat. Moltes gràcies. Gràcies. Recordar, si us plau, a tots els regidors, i ara ho tenim tot just aquí davant i no cal que jo vagi avisant, ja ho veieu directament vosaltres, que repeteixo que tots plegats vam acordar que tindríem un temps de 5 minuts i demanaria, si us plau, que intentem respectar-lo al màxim possible. Senyora Sicília, Partit Popular. Muchas gracias, buenas noches. Intentaré ser lo más breve posible. Y por ello quisiera que se recuperara mi intervención en el mes de julio, que ya pasó este punto por pleno. Volvemos a desvincular un poco de lo que realmente es el punto, ¿no? Porque el punto no es que se tenga que crear una mesa de vivienda que ya existe, sino que es incluir un listado de personas que van a asistir a esta mesa de vivienda y concretar que la periodicidad de esta mesa se celebre cada 4 meses, ¿no? Por lo tanto, seguimos estando en contra de, no, por supuesto, no de, de quienes vayan a participar en la mesa, que no entendemos tampoco que la señora Quesada no pueda asistir a esta mesa, porque tantos somos que creo que no va a ir de uno más, es algo bastante absurdo. Pero sí que estamos totalmente en contra de que se fije una periodicidad como mínimo de 4 meses, ¿no? Cuando siempre la exigencia había venido siendo de hacerla como mínimo cada mes, ¿no? Nos encontramos en un contexto, y esto también lo dije, que las necesidades han incrementado, han variado y, por lo tanto, creemos que es importantísimo venirla celebrando cuantas más veces mejor y no 3 mesas como ustedes llevan haciendo prácticamente en 7 años. El señor Vendrell volvía a explicarnos prácticamente lo mismo que nos explicó en su día, ¿no? Y nos dice que hemos pasado de una mesa donde se exigían soluciones y se hacía lo posible por encontrarlas a un espacio de encuentro, de sinergias, de participación de mucha gente, pero de soluciones ninguna. De soluciones ninguna. 3 mesas, 7 años. Con eso se lo digo todo. Participación, por supuesto, pero operatividad ninguna. Soluciones ninguna. En 7 años, 3 veces se ha celebrado y soluciones ninguna. Construcción de pisos, 0. En 7 años, 3 mesas, 0 pisos. Y nos viene ahora, 7 años después, a plantearnos cómo tiene que ser esta mesa. 7 años ha tardado usted, señor Vendrell, o el equipo de gobierno, en plantearnos cómo tiene que ser esta mesa, de qué se tiene que hablar, y mientras seguimos sin una solución. No pida el voto para la mesa de vivienda. Usted ha dicho que tenemos que votar la mesa de vivienda. No, no, no.
Vuelvo a aclarar, aquí no se está votando si se va a celebrar esta mesa, sino cada cuánto se va a celebrar esta mesa y quién puede y quién no puede participar. Por lo tanto, nosotros seguimos en la misma línea. No vamos a votar a favor, no estamos de acuerdo que se celebre cada 4 meses. Gracias. Gràcies, senyor Vendrell, per donar resposta. Ja aprofitaré també per fer la conclusió, sí, perquè no tindré més punt. Li podria contestar a la senyora Sicília en primer lloc. A la senyora Sicília que s'equivoca, i ja ho vaig fer a aquell ple de juliol, que s'equivocava moltíssim, perquè com compta, perquè jo tinc aquí les dates de les reunions de les taules i vostè s'equivoca. Ja li vaig dir, potser no em va escoltar aquella vegada, les tinc aquí. Miri, vostès, des de quan van governar, ho van fer en 7 vegades. Nosaltres, des del 2015, pensi que hi ha la pandèmia, ho hem fet 8 vegades i ara, el dia 16 de novembre, ho farem la 9a vegada. Vostès, que diuen que s'ha de fer cada mes, això no ho van fer cada mes, perquè si són 7 i dividim el que és el seu període de mandat, que és des del 2011 al 2015, amb el qual hi ha 48 mesos, 7 mesos, 7 vegades, no quadra. Però és igual, això és una qüestió de matemàtiques, però és aritmètica. Però a més, el que voldria dir-li és que a més, el que van aprovar vostès és que fos la taula es reunís semestralment, i això li vaig portar al ple que ho van fer, i va ser semestralment. Va ser a l'època del mandat de les esquerres, posteriors al seu mandat, que es va aprovar que sigui bimensual l'octubre del 2015. Per tant, no ens ha de donar a vostè lliçons, perquè estem augmentant la proliferació de les mínimes taules que hi hagin durant l'any. Les seves eren semestrals, les nostres són quadrimestrals. I a més a més, però no m'agradaria entrar en aquesta polèmica, perquè aquesta polèmica ja la vam comentar i veig que vostè no em va escoltar, i a més vaig portar la documentació que ho atestiguava. El que vull dir és que és l'habitatge un tema cabdal a Castelldefels, oi que sí? Sí. És a l'habitatge, hi ha molts actors i molts factors que influeixen i tots han de tenir paraula, esteu d'acord? Espero que sí, no? Que esteu d'acord? Sí. És la taula d'habitatge un lloc on es debat sobre habitatge amb la majoria dels representants i actors municipals que influeixen? Sí. I doncs ja explicareu a la ciutadania com voteu no a l'ampliació de la taula pel dret a l'habitatge. Moltes gràcies. Gràcies. Algú vol fer ús del segon torn? La senyora Quesada, la senyora Sicília. Senyora Quesada. Vuelvo a intervenir. A ver, quiero explicar mi sentido del voto porque tengo la necesidad. Voy a votar a favor, pero no por nada, a pesar de que a mí se me coarte participar, sino porque por encima de todo hay gente que tiene que estar dentro de esa tabla y que necesita ser aprobada esa tabla, y cuantos más votos positivos tenga, mejor para todos, porque tendrá mucho más reconocimiento desde este salón de plenos. Es por ello que yo voy a votar a favor, a pesar, insisto, de que a mí, como política, se me prohíbe acudir a la tabla. Gracias. Gracias, señora Corona. Ciutadans. Sí, gracias, señora alcaldesa. Buenas noches. Este grupo municipal de Ciutadans vamos a votar a favor porque entendemos que cuanta mayor participación más enriquecerá la mesa y seguramente eso tendrá resultados más positivos. En cuanto a la periodicidad, no nos parece la adecuada, pero tampoco a lo mejor va a servir de mucho reunirnos cada mes si los resultados son como los que han sido hasta ahora, escasos, rozando al nulo. Y respecto al tema que indicaba la señora Quesada, lo cierto es que no nos parece de recibo que se use políticamente un tema así para excluir a ningún concejal de este pleno. Si abrimos la participación, es en algo en lo que coincidimos todos, creemos que cualquier concejal podría participar. En cualquier caso, como aumentar la participación, en el fondo nos parece correcto, votaremos a favor, pero sí que nos gustaría en un futuro que se reconsiderara el que pudiera participar cualquier
regidor de este pleno. Gracias. Gracias, señora Sicilia, Partido Popular. Sí, señor Vendrell. Me dice usted que durante el mandato de este gobierno de izquierdas, ¿no?, se han celebrado 8 mesas, ¿no?, me dice usted. Pero según esta aritmética que usted me dice, que gracias a ustedes se aprobó que se celebrara de manera bimensual, según esta aritmética suya, tendrían que haber ustedes celebrado 42 mesas, ¿no? Pues no sé, yo me pondría un poquito colorado, como mínimo. Y ahora usted me dice también que cómo le vamos a explicar a la ciudadanía que votemos en contra de la participación. Mire, señor Vendrell, me podrá acusar de mentir como ha hecho, pero usted sabe perfectamente que fui yo en aquella mesa, en la última que se celebró, y en el acta debería constar, que solicité que pasara por pleno la asistencia de todos los grupos que pidieran participar. Lo pedí yo expresamente. Entonces, eso yo creo que explica a la ciudadanía perfectamente que nosotros, que participación total, que estamos en contra que se vete la señora Quesada, pero no estamos de acuerdo con la periodicidad. No hay más que explicar. Gracias. Gracias, señor Vendrell. Per tancar el punt. Agrair a tots les votacions a favor. Realment, jo crec que ens ho prendrem moltes ganes de treballar, inclús amb el PP, malgrat la diferència amb la periodicitat. Jo només feia un símil respecte a que no volia fer les divisions aquestes, sinó que en realitat han estat 8 taules contra 7 taules, i realment aquesta... Però, bueno, de totes maneres, gràcies a tots els que ens voteu a favor. Jo crec que ho agrairan totes les entitats del tercer sector. Està clar que el que es va fixar al ple és el que es va fixar, i a l'època del PP clarament es va fixar semestralment, i aquí nosaltres l'estem fixant quadrimestralment, com a mínim. Està clar que es van produir moltes més reunions de la taula d'habitatge. Jo crec que és un dia important per a la taula d'habitatge. Ja vam fer la prova, perquè vaig convidar a l'anterior taula d'habitatge, varen convidar tant el sindicat de llogateres, llogaters de Castelldefels, vam convidar també a la FAP, i casualment hi havia com a representant de la FAP el representant dels arquitectes del Baix Llobregat, el senyor Pep Soler, i també ja també vam convidar els APIs i els administradors de finques. Jo crec que poden sortir moltes coses, pot ajudar moltíssim, i resultats els anem fent costa. Ara hem aconseguit un d'històric, que és que per primera vegada farem habitatge amb l'IMSOL a Castelldefels. És la primera vegada, jo crec que és una cosa històrica realment, i agrair-los a tots i dir-los i convidar-los a la propera taula d'habitatge, que serà el dia 16 de novembre a les 5:30 a l'edifici La República. Farem un passeig també, perquè probablement ja tindrem endreçada una petita reforma que hem fet amb l'oficina local de l'habitatge, i l'ensenyarem a tots els participants a la taula d'habitatge. Moltes gràcies. Gràcies. Passaríem a la votació del punt. Vots a favor. Deixem. Vots contraris. S'aprovaria amb el vot contrari del Partit Popular. Passem al següent punt, que és el 7è, que és l'aprovació inicial del reglament municipal regulador de l'adjudicació i la utilització d'habitatges socials destinats a persones en situació d'exclusió social, residencial o emergència social. Té la paraula la regidora Niubó, regidora de Serveis Socials. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda de nou. Bé, com saben, perquè en parlàvem també en el punt anterior, l'habitatge i concretament l'accés a un habitatge digne és una problemàtica molt important al nostre país i concretament també a la nostra ciutat. Abans es posaven exemples, no?, de preus de lloguer. I aquest equip de govern, doncs, té molt clara aquesta prioritat, evitar que cap persona resti exclosa d'un habitatge per motius o condicionants econòmics o socials. I precisament es feia necessari de fa temps elaborar un marc regulador de l'adjudicació i la utilització dels habitatges socials destinats a persones en situació d'exclusió residencial o d'emergència social. Parlem d'habitatges que poden ser o bé propietat de l'Ajuntament o altres que podem obtenir, que l'Ajuntament pot obtenir per cessió, per convenis de lloguer o fins i tot gestionats per entitats sense ànim de lucre,
lucre. Recollim tot un ventall anticipant-nos també a modalitats que podem no tenir ara però que podríem tenir en un futur. I amb aquest reglament que hem volgut compartir i hem pogut compartir amb el conjunt de grups polítics, també amb les entitats de la taula d'habitatge que van voler doncs, reunir-nos amb nosaltres i fer aportacions i que avui doncs, presentem públicament a la ciutadania, s'adapta i recull com no pot ser d'altra manera la normativa vigent, ens permet guanyar en seguretat jurídica, en claretat, en transparència i el que és més important, el conjunt de la ciutadania tindrà igualtat d'accés a l'habitatge social amb criteris socials, econòmics i de necessitats d'habitatge clars, concrets i transparents que evidentment s'hauran doncs, d'acreditar. El reglament distingeix entre dos tipus d'habitatge, l'habitatge d'acolliment d'urgència per persones amb necessitats d'allotjament temporal per motius d'emergència social, a causa de situacions imprevistes derivades de la pèrdua d'habitatge, del risc imminent de pèrdua d'habitatge o altres motius molt diversos que estan explicitats, i els d'inclusió social, que acostumen a destinar-se a persones i a col·lectius vulnerables, com poden ser dones víctimes de violència masclista, a persones amb trastorns mentals, perceptors de prestacions molt baixes i també un llarg, etc. I en aquest reglament es regula el parc de l'habitatge, les persones destinatàries amb els requisits d'accés per poder sol·licitar una adjudicació, es regula aquest procediment d'adjudicació, també la comissió de valoració i seguiment, que proposarà la informació sobre aquesta adjudicació un pis o un habitatge en base a l'avaluació de les situacions d'emergència econòmica, social, d'habitatge de persones amb necessitats d'allotjament temporal. És una comissió que serà plural, que serà transparent, on hem inclòs també, i abans ho mencionava el regidor d'habitatge, representants de la taula local de l'habitatge, que treballarà en base a una proposta tècnica, per tant no política, és una proposta tècnica de serveis socials mitjançant els informes perceptius i que farà seguiment i valorarà la pròrroga o no, la continuïtat o no d'aquesta necessitat. Però regulen també els criteris econòmics, socials, les necessitats d'habitatge i s'estableixen, com deia, els documents necessaris per acreditar aquests criteris. I voldria que quedés clar que cap persona o unitat familiar podrà accedir a un recurs públic, un bé públic, estem parlant de béns públics, sense acceptar un pla d'intervenció de serveis socials. Per tant, totes les persones que acabin accedint a un habitatge social hauran de tenir un pla d'intervenció de serveis socials. Finalment, també regula l'ús d'aquests recursos com la durada, que es fixa en 6 mesos, és a dir, entenent que és un període per tal que es resolgui la situació d'emergència habitacional per la via de la mesa de valoració de la Generalitat, és a dir, 6 mesos prorrogables a 2 anys en el cas d'habitatges d'urgència i d'un any prorrogable a 3 en el cas dels d'inclusió perquè, com deia abans, doncs, es tracta de béns públics. Esperem doncs, que es pugui aprovar. Volia agrair molt als diferents grups amb qui he pogut parlar i que han fet aportacions, que les hem pogut recollir jo crec en el seu conjunt, a les entitats que van participar doncs, del procés d'aportacions, que ens van voler dir la seva, i evidentment també a les tècniques de la casa que han treballat tant i concretament doncs, sí que vull fer-ho amb la Marta Hernández. Gràcies. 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 Intervencions. Senyora Quesada. Es un documento bueno, inicial, un documento muy trabajado, un documento, como dice la señora Niubo, muy técnico, con aportaciones creo de prácticamente todos los grupos, por lo tanto, de alguna manera, todos los grupos hemos enriquecido desde nuestra perspectiva, o yo como una escrita, hemos enriquecido desde nuestra perspectiva ese documento. Necesitábamos un documento así, era necesario. Creo que tiene que ser un documento dinámico, que se tendrá que ir adaptando a las necesidades sociales y a los escenarios que se puedan presentar. Y yo le di el vistiplau en su momento, creo que los demás también, por lo tanto sigo pensando que ese documento que hoy viene aquí es un buen documento. Quiero agradecer a los técnicos el trabajo que han hecho, porque han hecho un buen trabajo, han dedicado horas a ello y análisis, que eso no es fácil, con todo el trabajo que arrastran. Y bueno, ya no es peloteo, pero es que es verdad, ¿eh? Ya la regidora, ya el regidor, que al final han tomado algo que se tenía que hacer. Por lo tanto, simplemente eso. Señor Martín, Movem. Bueno, en primer lugar, pues poner en valor la voluntad de acuerdo, ¿no?, por parte del señor Vendrell y la señora Niubó. Con tiempo más que suficiente, ¿no?, nos trasladaron el texto y nuestro grupo pudo hacer aportaciones.
y se nos puso, se distribuyeron siempre a disposición, ¿no?, de consensuarlo. ¿No? Pudimos hablar también con la técnica responsable, con Marta Hernández, y resolver las dudas que teníamos al respecto, y a ella también le queremos agradecer por su buena predisposición y profesionalidad, ¿no? Entrando en lo que es el propio reglamento, quiero poner en valor que, a petición de nuestro grupo, se ha incorporado a la Comisión de Valoración y Seguimiento de la Concesión de los Pisos a una representante del tercer sector que forme parte de la Taula de Habitatge para llevar la voz de la taula y velar por una mayor transparencia, si cabe, y buen funcionamiento de la misma, ¿no? Por otro lado, también queremos manifestar cierta preocupación, ¿no?, por la escasez de pisos de emergencia a disposición en nuestro municipio. El reglamento puede ser muy bueno, ¿no?, incluso brillante, pero si a nivel político no somos capaces, ¿no?, de multiplicar el parque de vivienda pública, ese trabajo no lucirá lo suficiente como se merece, ¿no? Las personas y las familias en situación de emergencia acaban muchas veces realojados, ¿no?, en la mayoría de casos realojados en pensiones, en casas de familiares o forzados a abandonar el municipio, ¿no? Por eso hay que apostar, ¿no?, por la construcción de vivienda en Arcadi Balaguer, por potenciar, ¿no?, de una vez esos pisos en la calle Piedad, la Vitacha dotacional en Vista Alegre, y seguir apostando por el tanteo y retracto para adquirir más vivienda. Gracias, señora Sicilia, Partido Popular. Gracias, de nuevo. Bien, nosotros nos parece bien que se lleve a cabo este reglamento, ¿no?, regulador. Agradecer también a nivel político y a nivel técnico que se nos trasladara la documentación y la información, también que se nos aclararan las dudas que nos pudieron surgir. Está muy bien hacer este reglamento, pero como decía el señor Martín, también estamos nosotros pensamos que a nivel político se tienen que dar soluciones, que el reglamento sirve para a nivel técnico, pues ofrecer un paraguas a los técnicos y a los trabajadores del área a la hora de llevar a cabo toda la tramitación, y nos parece necesario, pero sí que es verdad que a nivel político las soluciones no llegan, pasan los años y siguen sin llegar, y hay que hacer algo con urgencia, y esto es lo que no se está haciendo, ¿no? Nosotros nos vamos a abstener en este punto por coherencia y porque entendemos que se abre un periodo de alegaciones y, por tanto, por prudencia nos abstendremos. Muchas gracias. Gracias, señora Niubó, per fer la réplica. Sí, bé, per agrair en general el suport, com a mínim la no oposició a aquest reglament, en relació al que deia la senyora Quesada, agrair també, evidentment, les aportacions que ha fet i la dedicació, el que deia que havia de ser dinàmic, i estic totalment d'acord. O sigui, la realitat, malauradament, o tant de bo fos en positiu, no va canviant, i, per tant, veurem si en els propers anys doncs convindrà revisar. Segurament que convindrà fer-ho en aquí un parell d'anys, i per tant estarem pendents. I sobre els altres comentaris, és evident que el reglament sí que és necessari, no és un paraigua regulador, o sigui, que dota de seguretat, de transparència, però el que és important és que anem doncs ampliant de la manera, no?, per via convenis, via les vies que siguin més viables, doncs el parc d'habitatge social. Gràcies. És necessari un segon torn? Passem a votar. Sí? Sí, señor Massana, Ciutadans. Sí, hola, buenas noches. Simplemente es para marcar nuestra posición de voto, que será positivo, y especificar que creemos que el reglamento mejora las circunstancias actuales de trabajo a la hora de otorgar vivienda de protección. Y bueno, y agradecer que se haya tenido en cuenta nuestras propuestas y se hayan recogido en la misma. Y creemos que, bueno, tal y como nos explicaron ahí los técnicos, es una mejora porque evita, ¿no?, una sensación de que se den vivienda de una forma discrecional. Y sirve para hacer más transparente el proceso. Y quedamos a la espera que las alegaciones y que cuando vuelva siga en la línea actual el documento tal y como está planteado. Muchas gracias. Gracias, señor Martín. Movem. Sí, en relación al proceso que se va a abrir de alegaciones, ¿no?, pues había un punto que también habíamos acordado con el Gobierno de incluir, ¿no?, que finalmente no, por motivo de un error humano, no se ha podido incluir, que estamos estudiando incluir, ¿no?, que va en relación a lo que hemos aprobado antes de la taula de habitatge y sea la participación política en esta mesa, ya que entendemos que es lógico, como lo es lógico, la regidora de vivienda y la regidora de servicios sociales han de estar en esa mesa, pero como hace referencia a la participación de otros posible participación de otros regidores, si bien entendemos que son regidores del Gobierno por otras áreas que pueden estar implicadas, sí que podría ser interesante
limitarlo a aquellos regidores que pertenezcan a un grupo municipal, ¿no?, que son al final los que ostentan la representación de la ciudadanía, ¿no?, pues son los que han sido y responden a los votantes que les han votado, a los grupos que les ha presentado y, por tanto, los que tienen la legítima representatividad. Gràcies, senyora Niubó. Passem directament a votació del punt. Vots a favor del punt. Gràcies. Vots contraris. Abstencions. S'aprovaria amb l'abstenció del Partit Popular. Passem al següent, que és el vuitè, que és aprovar la modificació del plec de clàusules que regeix la concessió del dret d'ús privatiu d'espais de domini públic per al destinar-los a la instal·lació i explotació de quioscos de venda de premsa, quioscos de venda de premsa i articles de platja i xurreries en diversos emplaçaments de la ciutat de Castelldefels. Té la paraula la regidora, la senyora López, regidora de Via Pública. Bona nit a tots. L'any 2012 el ple d'Ajuntament va aprovar el plec de condicions per a la concessió d'aquests quioscos i xurreries a l'espai públic, on un dels requisits era el canvi del mòdul de tots ells, donat que estaven en plena crisi econòmica i en el 2013 es va proposar una moratòria fins al 2016. Arribada aquesta data, i com tots sabem, estàvem encara en plena recuperació i perquè van aprovar en aquest ple també en el 2016 una altra moratòria fins al 2022. Però el que no pensava ningú doncs és que quedàvem amb, quan començàvem a veure una mica la recuperació econòmica, patiríem una crisi sanitària, social i, per conseqüència, econòmica, com mai havíem vist. Entenem que els quioscos desenvolupen una activitat que ha estat molt perjudicada aquest any i mig i veiem cada any com es reduïs el seu número, ja que de 12 que teníem a la via pública en aquest any, el 2012, ara en tenim només 6. És per això que proposem una moratòria de 4 anys per veure si durant aquests anys podem fer algun pla de recuperació per a aquestes activitats. Alguna, aquesta opció ens la va donar el grup de Movem i vam estar d'acord amb això. Gràcies. Gràcies. Intervencions? Senyor Morera, Movem. Bona nit a tothom, gràcies. En primer lloc, pues, agrair a la regidora López la bona predisposició a informar-se i a recollir les propostes de Movem a l'hora de presentar aquest punt al ple. Des de Movem acceptem aquesta proposta de l'equip de govern en aquest moment donat, però no ens resignem a perdre del paisatge urbà els quioscos de premsa, no? Ens sembla que no són únicament establiments en decadència i en extinció, sinó que formen part, a més, del nostre paisatge, ofereixen un servei a la nostra comunitat i la realitat és que en molts altres territoris aquests quioscos segueixen tenint plena vida i, per tant, aquesta no resignança a la seva desaparició, per això vam fer les propostes que vam fer d'una pròrroga temporal i amb l'objectiu de que probablement com a administració tenim que repensar aquest model de servei amb la finalitat de que pugui tenir continuïtat, probablement amb una col·laboració de servei públic més el servei de venda de premsa i per tant des de Movem entenem que el que es pugui fer des de l'administració municipal per recuperar aquest servei a la comunitat ho tenim que fer-ho i en aquest moment sí que ens semblava coherent aquesta pròrroga que planteja el govern. Senyor Soler, Partit Popular. Sí, gràcies i bona nit a tothom. En aquest punt nosaltres ens abstindrem i ens agradaria argumentar una mica i sobretot posar de manifest que d'entrada sí estem d'acord en aquesta reducció de 2 anys en la pròrroga perquè creiem que hem d'intentar buscar una fórmula, una solució, una alternativa a aquests quioscos no només de premsa sinó també de xurreries que hi ha a la nostra ciutat i que a més doncs, són moltes famílies que depenen d'aquest tipus de negoci i que en els últims anys i a més amb la pandèmia pel mig doncs, han vist doncs, com cada vegada s'anava marmant més la seva possibilitat de treure clientela o de poder doncs, establir una mica de negoci a Castelldefels. Sí que és veritat que nosaltres seguim pensant que aquest model de quioscos ja és obsolet, ja doncs, no compleix una mica els estàndards de qualitat que podem trobar en altres ciutats del nostre entorn i que s'hauria de buscar una fórmula en la qual també poguessin oferir més serveis, com per exemple deia el senyor Morera. No? Al final són també punts d'informació, són punts en què la gent doncs, identifica clarament a la via pública i tindríem que donar-li doncs, una empenta
doncs, entre tots per intentar doncs, que aquestes famílies que porten tants anys doncs, regentant aquests quioscos tant de premsa com de xurreries com d'altres activitats doncs, puguin tindre doncs, una sortida econòmica i una viabilitat econòmica al llarg dels anys. Perquè si no estarem fent pròrrogues in eternum, perquè evidentment quan no és una cosa és una altra i mai es donen les condicions necessàries per poder fer una inversió i poder modernitzar i adequar aquests equipaments a la via pública. Per tant, aquí potser seria el moment que l'Ajuntament de Castelldefels es replantegés que aquesta inversió potser l'ha de fer l'Ajuntament de Castelldefels. I potser hem de ser doncs, nosaltres, amb els diners públics, els que puguem oferir un element a la via pública que sigui distintiu, que pugui ser atractiu, que pugui ser dinamitzador de la vida social i econòmica en aquest sector, que jo crec que té un públic i que pot recuperar moltíssima afluència de gent als nostres carrers i que, per tant, doncs, hem de plantejar-nos doncs, que aquestes famílies potser necessiten del nostre ajut per poder tirar endavant un negoci molt millor. I, per tant, nosaltres, doncs, des d'aquí, des d'aquest ple, el que volem doncs, és instar a l'equip de govern i, per tant, doncs, nosaltres també ens oferim a treballar per buscar aquestes vies de finançament públic per millorar aquests establiments i que, al final, aquests negocis puguin ser realment rentables, no només a nivell econòmic per a les famílies, sinó també rentables per a la ciutat, perquè un element cuidat, innovador, que realment sigui referent en molts punts de la ciutat, doncs jo crec que guanyarem no només amb la imatge a la via pública, sinó també en la qualitat doncs, dels serveis que volem oferir. Per tant, nosaltres reclamem que l'Ajuntament de Castelldefels es posi a treballar i, per tant, doncs, ideem doncs, unes línies de subvencions de caràcter públic perquè puguin fer efectives aquestes modificacions i no cal que ens esperem 4 anys a que la situació econòmica doncs, pugui ser millor, perquè, com tots sabem, doncs, en un any pot canviar tot. Gràcies, senyora López, per tancar aquest primer cotor. Sí, bueno, totalment d'acord amb les dues intervencions. Jo crec que més o menys els dos han anat per la mateixa línia. Són establiments que formen part de la nostra història. Al final, a totes les ciutats ja estan desapareixent, però sí que és veritat que tenen que donar algun tipus d'ajuda i reconvertir-les. Parlem molt de digitalització, innovació, però també hem d'ajudar en aquest sector a que també ells estiguin al segle que estem i també ajudar a que l'aspecte d'aquests quioscos pues, estiguin d'acord amb la ciutat que tenim i amb la millora. I amb això hem de treballar en aquests 4 anys que ens hem donat tots de temps. Gràcies. Algú vol fer ús del segon torn? No? Passaríem a votació del punt. Vots a favor del punt? Gràcies. Vots contraris? Abstencions? Aprovaríem l'abstenció del Partit Popular? Passaríem al punt 9, que és l'aprovació de l'acta de les operacions de delimitació entre els termes municipals de Sitges i Castelldefels. I torna a tenir la paraula la senyora López com a regidora de Vía Pública. Hola, buenas noches otra vez, de nuevo. Tal y como se expone en el punto, desde el 2003 la ley determina que la Generalitat ha de impulsar la elaboración del mapa municipal y comarcal donde se determinan los límites del territorio. Es algo que ocurre todos los días en todos los municipios de Cataluña. Y en febrero del 2020 nos comunicaron que el turno de límite entre Sitges y Castelldefels pues nos tocaba. También sabemos que en poco tiempo tendremos que revisar los límites de Castelldefels y Gavà. También dice el punto que estas operaciones son actuaciones técnicas para precisar con detalle la línea del término y adaptarse a la realidad cartográfica. Hay que decir que esta delimitación data del 1915 y por eso la necesidad de ir adaptándose a la realidad existente. Como digo, ha sido un trabajo puramente técnico, donde Castelldefels ni pierde ni gana, así como ocurre igualmente en el término de Sitges. Lo que pretende esta aprobación es adaptarse a esta realidad que hemos dicho de los dos puntos de los municipios, porque la modificación se basa en 5. 2 son adaptar los sitios homojones ya existentes, que están en zonas boscosas y que no son susceptibles de expropiación. 2 son de los 2 pozos que suministran agua a los 2 municipios, pero que están en lindes diferentes, por lo tanto, es arreglar esta situación. Y el otro es una bomba de aguas residuales que es de servicio de Sitges, pero que está en el municipio de Castelldefels, por lo tanto, la linde daría la vuelta para que perteneciera al municipio donde da el servicio. También, como dice el punto, los 2 ayuntamientos se reunieron con los 2 propietarios de los terrenos afectados. Ninguno puso ninguna alegación ni objeción. Y las únicas edificaciones que estaban afectadas son 2, pues la línea pasaba por en medio de estas propiedades, pero que tributariamente llevan desde 1991 tributando en Sitges, por lo que el Ayuntamiento de Castelldefels no pierde ningún montante económico. De esta forma, la linde de estas 2 fincas estarán de acuerdo también con la realidad y edificatoria. Como expuesto, es un trabajo puramente técnico y en el cual se ordena con criterios actuales las delimitaciones sin entrar en ninguna pérdida económica por parte del Ayuntamiento de Castelldefels
por lo que no vemos tampoco ningún motivo para que se vote en contra. No es una iniciativa política y simplemente es un mero trámite que hay que pasar por el Pleno. Gracias. Gràcies. Obriríem un primer torn de paraules. Senyor Morera, movem. Bona nit una altra vegada. En relació a aquest punt, des del Movem en Comú Podem, bé, és un punt de tràmit, un punt que generalitza tota Catalunya, el repensar els límits entre els municipis i si hi ha algun punt concret pues, definir, que és el que s'ha fet, d'acord amb el municipi de Sitges, però simplement des del Movem en Comú Podem també hem de posar sobre la taula que hi ha una realitat urbana i una comunitat compartida, que és amb les botigues de Sitges, no? I aquesta línia, aquest linde que divideix les dues parts d'un mateix territori urbà, d'una mateixa comunitat, d'una comunitat que utilitza els nostres serveis i que compartim front marítim i serveis, i que és anacrònic que hi hagi dos sistemes de recollida de basures, dos sistemes policials, dues organitzacions de l'espai compartit. I, per tant, jo crec que segueix sent una assignatura compartida amb la municipalitat de Sitges, la realitat de les botigues, per molt que vulguem dibuixar línies que ens divideixin. Gràcies, senyor Romo, Partit Popular. Ahora se ha encendido. Gracias. Gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes. Bien, sobre este punto, en la comisión informativa quedó un poco pendiente algunas declaraciones que ya hemos recibido de la señora regidora y que ha ampliado la señora López en este pleno. Por tanto, a ese punto no hay nada más que añadir. Quedó un poco pendiente el tema del repetidor de la antena de TD3, que sabemos que hay un convenio, y nos parece que, dado que está en la zona fronteriza entre Sitges y Castelldefels y dado las conversaciones que se están llevando a cabo con el ayuntamiento, podría ser un buen momento para tratar de potenciar esa antena de forma que los vecinos de la zona de Castelldefels reciban una mejor calidad de señal, que llevan muchos años lamentándose de que con frecuencia no les llega una buena señal. Creo que este sería un momento oportuno para poder aprovechar, ver de mejorar ese servicio. En cuanto al punto en sí en general, como ya se ha explicado, es muy técnico, nos viene dado por la Generalitat y poca cosa podemos hacer del Ayuntamiento de Castelldefels, y creemos que es un tema oficial, entre comillas, y no tenemos mucho que hacer. Entonces, nuestro grupo se abstendrá en este punto. Gracias. Gràcies, senyora López. Doncs agrair la votació positiva de Movem i bueno, l'abstenció també del Partit Popular, almenys sortir al punt. I referent al conveni, doncs, bueno, sí, el senyor Benet em semblava comentar que estava vigent, però que el podem revisar i cap problema, tot que sigui la millora pels veïns de la ciutat, doncs endavant. Gràcies. Algú més vol intervenir en el segon torn? Passem a votació del punt. Vots a favor. Baixem. Vots contraris, abstencions. S'aprovaria amb l'abstenció del Partit Popular. Passem al punt de C, que és control i fiscalització de l'actuació dels altres òrgans de govern. A l'apartat A, que és assabentar el ple de les principals resolucions de l'alcaldia, la Junta de Govern Local i de les regidories delegades. Senyora secretària. Sí, bona nit de nou. Donaríem compte del decret d'alcaldia número 2021/6783, de data 28 de setembre de 2021, pel qual s'aprova l'adhesió de l'Ajuntament de Castelldefels al Pacte Industrial de la Regió Metropolitana de Barcelona, així com els seus objectius i finalitats. Es nomena la senyora Eva López Jiménez, regidora delegada de Promoció Econòmica i Foment de l'Ocupació, com a representant institucional de l'Ajuntament de Castelldefels davant els òrgans de l'Associació Pacte Industrial de la Regió Metropolitana de Barcelona. I en segon lloc, del decret d'alcaldia número 2021/6979, de data 4 d'octubre de 2021, pel qual s'ordena de la contractació amb caràcter urgent i inajornable en règim laboral de caràcter de personal d'alta direcció a Celco Coolidge Gerwig, amb efectes el dia 5 d'octubre de 2021, amb adscripció provisional al lloc de la relació de llocs de treball número 3, Direcció de Serveis Territorials d'aquest Ajuntament. Gràcies. Algú vol fer algun comentari? Senyora López, movem. A veure, en aquest apartat de decret se'ns informa del nomenament del nou director d'àrea de serveis territorials després de l'acomiadament, no, per part de l'alcaldessa, de la persona que ocupava fins aleshores aquest lloc.
un acomiadament, no?, que a dies d'ara no tenim totes les garanties de que s'hagi realitzat de manera correcta i que fins i tot, no?, s'ha hagut de demanar un informe a quatre cases del que se'ns va presentar l'altre dia i que se'ns va quedar pendent, doncs, demanar el cost d'aquest informe. Davant aquesta situació, no?, d'aquest acomiadament i d'aquest nomenament, nosaltres estem preocupats no?, per algunes derives que estem veient de manera reiterada en el dia a dia de l'Ajuntament. En realitat, ja fa temps que ens preocupem, no?, per la manca de lideratge i de política que hi ha en el dia a dia de l'administració. En aquest cas, doncs, no?, podríem posar d'altres exemples, no?, d'altres que després parlarem, com per exemple no?, la no posada en marxa 100% dels equipaments municipals, la crisi de l'àrea de serveis territorials o també els reiterats plens que tenim, doncs, buits de continguts, com també és el d'avui, doncs, en 6 punts, un s'ha retirat, un sense documentació, un que només és un canvi de nom i la resta, doncs, gairebé molt, molt tècnics, no? Per tant, entenem que a aquest Ajuntament li falta política. Entenem que a aquest Ajuntament li falta lideratge i li falta, doncs, donar resposta a la problemàtica de la ciutadania. Podríem posar un altre exemple, com és el de la neteja, no? Fa temps que ho veníem no? alertant d'aquesta situació i, en comptes d'aprovar un pla de xoc, no?, l'Ajuntament de Barcelona ha aprovat un pla de xoc amb 70 milions. Aquí el que ens trobem com a resposta són vídeos a les xarxes de l'alcaldessa netejant la ciutat, però la ciutadania no és tonta i amb això no es solucionen els problemes, sinó que necessitem, doncs, abordar les problemàtiques. I, en realitat, si ens aterrem en els decrets d'aquest punt, el que ens preocupa, doncs, que en aquest punt tenim un decret signat per l'alcaldessa, un decret que el mateix propi text d'aquest text es contradiu, perquè jo diria que no s'ajusta a la veritat, però en realitat el que no s'ajusta és a la legalitat, perquè el mateix decret explica, doncs, que la contractació d'aquesta nova persona que ocupa el càrrec del directiu de l'àrea de serveis territorials, doncs, segons la llei municipal de règim local, no?, que l'esmenta el mateix decret, doncs, diu que aquesta contractació s'hauria hagut de dur a terme pel principi de publicitat i de lliure concurrència. És a dir, que s'hauria d'haver fet un procediment obert que qualsevol que hagués volgut s'hagués pogut presentar. I, evidentment, doncs, tots i totes sabem que això no ha passat. I no ha passat, i nosaltres ho vam demanar en la reunió que vam fer amb l'alcaldessa, en la que se'ns va dir que tècnicament no era necessari. Avui el decret, doncs, diu clarament que sí que ho era. Però més enllà de que si era o no era necessari, doncs nosaltres també vam dir que davant fets com aquests fa falta política i fa falta decisions polítiques i fa falta lideratge. A l'inici del govern recordàvem l'altre dia que ens van comprometre els diferents partits que vam iniciar l'acord de govern, doncs, que totes les seleccions de personal que faríem des de l'Ajuntament les faríem mitjançant procediments. I ens vam comprometre a això perquè pensàvem, doncs, que era una garantia de transparència, no?, que havíem de superar allò d'escollir a dit els treballadors i treballadores de la casa, no?, que ja està, doncs, això forma part de la vella política, creiem tots, que també era una oportunitat per buscar les millors persones per treballar en aquest Ajuntament, per valorar els millors perfils, no?, i per tant creiem que era un procediment més net, més polit, no?, i que ens permetria, doncs, treure millors resultats i, a més, no?, tenint en compte, doncs, que estem parlant d'una plaça que serà de les que pagarem més d'aquest Ajuntament, ja que estem parlant d'un salari que ens costarà, no?, als veïns i veïnes de Castelldefels més de 100.000 euros l'any, no? Per tant, nosaltres el que reclamem és que hi hagi política, per una banda, doncs, que es corregeixi de manera immediata l'incompliment de la legalitat en la contractació d'aquesta persona, i si no, que igualment, doncs, que ens comprometem, doncs, amb l'ètica política i amb la transparència i que tirem endavant aquest procediment per contractar la persona de manera que procedeix la legalitat i que, com dic, doncs, procedeix l'ètica política en la que crec que tots estem compromesos. Gràcies. Senyor Soler, Partit Popular. Sí, gràcies. Nosaltres també ens referirem a aquest decret a dos, i és que tot aquest procés ens desperta certes inquietuds, dubtes i preocupacions. El dia 31 de juliol, ja és una data més complicada per fer coses, però el 31 de juliol del 2021 s'acomiada a l'antic cap de serveis territorials, el senyor Pérez, i passa tot el mes d'agost, passa setembre, dos mesos després. Per tant, el 30 de setembre del 2021 celebrem ple municipal i el senyor Reyes fa una pregunta,
i és què pensa fer l'Ajuntament amb aquesta plaça, com pensen resoldre la vacant que es deixa amb l'acomiadament del senyor Pérez. I la senyora Lourdes Armengol ens diu, i quasi podria citar textualment, doncs que no estan en aquesta fase, no estem en aquesta pantalla, l'equip de govern encara no s'ha plantejat com procedirà en aquest relleu del cap de serveis territorials, que de moment tot això queda en stand-by, i a més avui recuperava la vídeo, el vídeo d'aquesta intervenció en el qual exactament deia aquestes paraules. No, no estem en aquesta pantalla, l'equip de govern ho deixa en stand-by i que treballarà, analitzarà i debatrà dins de l'equip de govern quin serà el mètode i el procés per fer la substitució del cap de serveis territorials. Bé, aquesta és la resposta que rebem el 30 de setembre. I quatre dies hàbils després, el 5 d'octubre de 2021, es presenta el nou cap de serveis territorials a l'àrea. Una reunió, tots els tècnics, es presenta, es fa un decret, s'incorpora. Quatre dies hàbils. Passem de no estem en aquesta pantalla, l'equip de govern ho deixa en stand-by, hem de parlar internament de com farem el procés de substitució, quin serà el perfil que buscarem, a quatre dies hàbils després d'incorporar el nou cap de serveis territorials. Jo no sé si ens prenen el pèl, perquè, a més, aquesta nova incorporació treballa amb un altre ajuntament, per tant, ha tingut que demanar una excedència o un trasllat a una comissió de serveis al nostre ajuntament. Per tant, això jo puc entendre que no es fa en quatre dies hàbils i que, evidentment, l'equip de govern, no sé si és que té moltes les reunions i les decisions les pren tan ràpid, però per poder establir les condicions per fer aquest relleu amb una plaça clau per l'Ajuntament de Castelldefels, doncs em sobta i bastant. Per tant, repeteixo, no sé si ens prenen el pèl, perquè si durant dos mesos des de l'acomiadament no han tingut temps de pensar-ho, jo no sé si en quatre dies vostès ho han solucionat tot el moment, però sorprèn. Sorprèn i molt. I evidentment tot això, a més, s'enredeix encara una mica més quan veiem que la substitució del cap de serveis territorials, com deia la senyora López, no es fa ni en publicitat ni en lliure concurrència, contradint a més el que està aprovat pel Reglament Orgànic Municipal, que precisament el van modificar l'any 2019 entre tots. Per tant, ja contradient això. Després hem vist que l'Ajuntament de Castelldefels, com que no ho tenia gaire clar tot això, encarrega un informe, però un informe que arriba o està datat del dia 18 d'octubre. 12 dies després de que ja han contractat el nou cap de serveis territorials. 12 dies després. Per tant, com pot ser que l'Ajuntament de Castelldefels contracti una persona quan encara no sabem quina és la normativa que hem d'aplicar en la contractació d'aquest senyor i que no ens esperem a rebre l'informe de quatre cases per conèixer quin és el procediment que hem de seguir? Si és competència de ple, si és competència de l'alcaldessa, si s'ha de fer per decret, si s'ha de donar compte en aquest ple, si el que vam aprovar l'any 2019 en el Reglament Orgànic Municipal és vigent o no, si la reclamació que està presentant el senyor Pérez perquè no s'ha fet l'acomiadament en el ple és o no el que s'havia d'haver fet, escolti'm, em sembla que aquest procés comença ja a fer una mica de pudor. Perquè em sembla que tota aquesta cronologia, que és exacta, perquè és una cronologia de fets i decrets que estan publicats i marcats i estan reflectits en les actes i en les convocatòries dels plens municipals del mes de setembre i del mes d'octubre, com és possible que haguem arribat a aquest punt? Com és possible que encara no sapiguem res? I com és possible que l'Ajuntament de Castelldefels, veient aquest conflicte legal que hi ha, no s'hagi pogut esperar una mica, ja que portaven dos mesos pensant-se com fer la substitució del senyor Pérez, no es podrien haver esperat 15 dies a rebre aquest informe i a veure quin era el procés realment que s'havia de seguir per la contractació d'aquest senyor. Potser és que convenia incorporar-lo abans de rebre aquest informe? Potser convenia fer el procediment que realment després diu l'informe que s'ha de fer perquè no tinguem problemes amb la demanda que presentarà el senyor Carlos Pérez? Tenim serios dubtes de com acabarà aquest procés i ens preocupa, moltíssim. Per tant, senyor Armengol, esperem les explicacions. Senyor Armengol. A veure, primer, referent a les meves declaracions, vostè les ha maquillat com ha volgut. Sí, ja ara li explico. Vostès em van preguntar per què havíem cessat a la persona en qüestió.
Primera, els motius del cessament no eren massa elegants per parlar-ne aquí. I el que vam fer nosaltres és dir-li que nosaltres treballàvem per l'eficàcia de l'administració, per vetllar pel bon ús dels diners públics, etc. Aleshores, vostè em va preguntar, i nosaltres el que volem és fer una selecció, i el que els demanem és fer una selecció. Jo li vaig contestar, aquí no estem encara en aquesta pantalla, valorarem quina és la manera de fer aquesta contratació. Dit això, també una altra de les coses que vostè m'ha dit, la del quatre cases, no l'hem contractat després de fer tot el... no he iniciat tot el procés, sinó per verificar que el procés s'havia fet bé. ¿Vale? Aleshores, crec que pel que fa a la part tècnica i normativa, els va informar perfectíssimament la gerència a la reunió que vam tenir ahir mateix. I, a més, els va lliurar aquest famós dictamen. Les decisions s'han pres sota criteris estrictes tècnics, respectant plenament la legalitat. I en aquest sentit, com bé els hi va explicar el gerent, no es pot obviar la jurisprudència del Suprem ni un canvi normatiu de la Generalitat que fa inaplicables les disposicions que vostè parlava del ROM sobre l'alta direcció. La plaça de director d'àrea de serveis territorials no es va canviar en el seu moment a direcció pública professional en la plantilla municipal. I, per tant, hem hagut de cobrir-la de moment com està, laboral, alta direcció, lliure designació per l'alcaldia. Dit això, i amb la intenció de no paralitzar la gestió d'una àrea tan important com és serveis territorials, per responsabilitat política, s'ha buscat la manera més ràpida per assumir les funcions d'aquest càrrec, tal com els hi vam explicar ahir. No obstant, també els hi vam explicar que la voluntat política és modificar la plantilla, passar la plaça a direcció pública professional i llavors podrem convocar públicament la plaça, tot i que legalment seguirà sent de lliure designació per part de l'alcaldia. Gràcies. Gràcies. Passem al següent apartat, que és mocions... Sí? Algú necessita un segon torn d'intervencions? Sí. Senyor Soler, Partit Popular. Gràcies, alcaldessa. Miri, senyor Armengol, normalment, i ho dic perquè això és com la construcció de les cases, no es comença la casa per la teulada, sinó pels fonaments. Normalment, els informes s'encarreguen per saber com hem de fer les coses, no per saber si les hem fet bé o malament. Per tant, si hem d'encarregar un informe extern a un bufet d'advocats com Quatre Cases, que la minuta de Quatre Cases pot arribar a 400 euros l'hora d'un advocat, ja li adelanto, no sé si li ha rebut ja la factura, però bueno, pot arribar fins als 400 euros l'hora a l'advocat de Quatre Cases. Si hem d'encarregar per saber si hem fet bé la nostra feina, doncs tenim un altre problema, que potser no tenim prou advocats a l'Ajuntament i assessors legals per saber com hem d'actuar en un tema prou habitual com és l'acomiadament o la contractació de personal de la casa? Això per començar. I senyor Armengol, que costarà avui. Com és possible, i vostè m'ha tornat a donar la raó, de que dos mesos després d'acomiadar el senyor Pérez encara no sapiguem si es farà amb concurrència, amb publicitat, no sapiguem res. Vostè m'ha dit, això ho ha dit, i tenim el vídeo acta, la tenim. I després, quatre dies hàbils, després, tinguem una persona contractada amb un decret d'alcaldia. Són molt ràpids. Són molt ràpids perquè normalment a la casa tardem uns quants dies més per firmar un decret, eh? Uns quants dies més, perquè normalment s'ha de redactar, s'ha de passar per diferents tècnics, la revisa el secretari, l'advocat de l'Ajuntament, ha de passar firmes, etc, etc. Quatre dies hàbils per fer el tràmit de contractar una persona sense saber d'entrada com fer-ho, fer els tràmits amb l'Ajuntament de Sant Boi per portar-lo cap aquí i presentar-lo a l'àrea de serveis territorials. La felicito. Això és eficiència. Això sí, el pròxim dia, quan li fem aquesta pregunta, en el ple de setembre, espero que ens expliqui que tot això ja ho tenia preparat, que tot això ja ho havien estudiat, que ja havien fet algunes entrevistes, que segurament ja tenien el perfil que buscaven i que no tenia ganes d'explicar-nos a l'oposició com anava a fer la substitució del senyor Carlos Pérez. Només li demano això.
perquè ningú es creurà que un ajuntament tardi 4 dies en fer tot aquest procés quan ni siquiera vostès sabien si anaven a fer el procés amb lliure concurrència i publicitat. No m'ho crec, senyor Armengol, no m'ho crec. Ni jo ni molts dels que estem aquí sentats. Per tant, li demano una mica de serietat en aquests processos. Transparència, transparència, i que realment puguem saber el per què s'acomiada una persona, com es fa el procés i si realment el que tenim aprovat en aquest ajuntament correspon a la legalitat. Només li demano això. No entraré a valorar les condicions i els perquès s'acomiada aquesta persona. Són qüestions subjectives d'aquest equip de govern i, per tant, jo aquí no hi entraré, però sí amb les formes. I, per tant, li demano que a partir d'ara tinguem bastanta més cura d'aquestes qüestions perquè, si no, se'ns veu el llautó. Gràcies, senyora Armengol. Sí, bé, diverses coses. La manca d'advocats, miri, la manca de personal en general, si haguéssim tingut l'oportunitat en temps enrere de poder contractar de manera normalitzada i no haguéssim hagut d'estar pendents de que les contincions de l'equip del Partit Popular a l'Estat, doncs potser tindríem més gent a l'administració i ens aniria molt bé. Bueno, no distorsionin una cosa que és evident. No hem anat a contractar ni cap amic ni cap company polític. Hem portat un funcionari de carrera, deixi'm acabar, amb àmplia experiència professional com a director a l'administració, altes capacitats de lideratge i, a més, que coneix àmpliament el territori. Miri, per acabar, perquè no vull entrar tampoc en un tu a tu, aquest govern està absolutament implicat en la recuperació de la nostra ciutat i de la seva ciutadania. Després, com vostès saben, de la pitjor crisi sanitària, social i econòmica dels últims 100 anys. I no deixarem de treballar des de la legalitat, per això s'ha quedat palès i va quedar palès ahir que era totalment legal, com és el cas que ens ocupa, perquè això sigui possible. Gràcies. Gràcies. Passem al següent apartat, que és el B, que són les mocions dels grups municipals. La primera moció, que és la moció que presenta el grup municipal del Partit Popular de Castell de Cels en relació a los incidentes violentos acaecidos en distintos municipios de la provincia de Barcelona. Esta moció tiene una esmena a la totalitat que presenta el PSC. Si en caso primero presentamos la moció, y posteriormente pasaríamos a la esmena a la totalidad. Sí que le pediría, señor Reyes, ¿no se iba a leer la moción? No. Perfecto, gracias. Gracias. No, desde el Partido Popular hemos presentado una propuesta dada la situación que encontramos en Castelldefels, pero que también es extensible a otros municipios del área metropolitana, episodios de violencia, incivismo, una situación descontrolada. Y, por lo tanto, desde el Partido Popular hemos presentado esta iniciativa donde solicitamos, por un lado, pues mayor presencia de los Mossos d'Esquadra, también mayor presencia de la policía local, reforzar también el concepto de la autoridad, porque lo que no podemos es que se repitan estos episodios que preocupan a los vecinos de Castelldefels, de incivismo, de agresiones, de apuñalamiento que están sucediendo en nuestra ciudad. Y por ello hemos presentado una propuesta entendiendo que todos estamos muy preocupados por el tema de la seguridad. Y lo que nos hubiese gustado por parte del equipo de gobierno es pues, intentar llegar a un consenso y no recibir una enmienda a la totalidad a una moción que entendemos que lo que reclama es lo que todo el mundo quiere, que es mejorar la seguridad de los vecinos de Castelldefels. Por tanto, desde el Partido Popular tendemos la mano al gobierno para retirar nuestra moción, retiren la enmienda y que podamos llegar a un texto conjunto y consensuado porque la seguridad es cosa de todos. Gràcies. Entenc que si es retira la moció ja no cal fer explicació de l'esmena i passaríem a la següent moció. La segona és la moció que presenta el grup municipal del PP per a millorar i ampliar els parcs infantils de la ciutat i incentivar la participació en el procés. Senyora Benavent, sí que li demanaria que si llegeix la moció, com sempre diem, que siguin els acords. Gràcies. Sí, bona nit. Bé, jo també donar les gràcies i agraïda de que ja tornem a estar presencialment en aquest ple. I bé, no llegiré la moció, simplement doncs, bueno, hem cregut que en el moment en què estem ara mateix doncs, era necessària una actuació específica de millora dels parcs infantils, bàsicament pel desenvolupament o la necessitat d'un bon desenvolupament en l'àmbit psicosocial i afectiu dels més joves i més grans, perquè ja sabem que són intergeneracionals,
aquests espais. I només aclarir de la moció, que està molt clara i entenc que tothom se l'ha pogut llegir, doncs en el punt primer, que s'ampliïn, millorin i reforcen el número de parques infantils, doncs que cal, creiem que cal una revisió dels nostres parcs avui en dia a Castelldefels, perquè molts d'ells estan deteriorats. Tenim, per exemple, el de enfront del Cap del Castell, que fa 3 setmanes que no disposa de columpius, per exemple. També està bastant deteriorat el que és el terra i els diferents equipaments, no?, d'aquest parc. Després també tenim un altre Campinader, només nombro aquests dos com a mode d'exemple, no?, però tenim un que hi ha una vorera enmig del parc, a Campinader, que és perillosa perquè està enmig del sorral i qualsevol nen que caigui doncs, es pot fer mal, i de fet no, sembla que ja no estan ni permeses de fer ara mateix ja els parcs, però bueno, aquesta resta d'abans. I per tant doncs creiem que, que cal una urgent remodelació, no?, dels parcs que tenim. En aquest sentit, doncs, seria convenient o voldríem recomanar, que no està a la moció, doncs, de fer com un petit pla directori de quins són els mínims que haurien de tenir els parcs, doncs una font, ombra, els bancs, diferents bancs, els cartells cívics, doncs, per tenir una miqueta més recollit. El segon punt d'introduir llocs i espais doncs, per a nois que puguin tenir dificultat de mobilitat i de més, també que els facin exclusius, doncs també creiem que és una bona proposta. I el tema de la participació, poder fer-ho a través de la participació, tant de grans com de petits, oberta a tota la ciutadania. I sí que en aquest cas doncs, ens agradaria recomanar el proper 17 de novembre, que tenim la nova composició del Consell de la Infància, doncs, que potser podria ser una molt bona activitat per començar a establir aquesta participació amb els més petits, no? I en principi, doncs, bàsicament és això. Gràcies. Obriríem un primer torn d'intervencions. Senyor Martín, movem. Bueno, pues los espacios que el público al aire libre, ¿no?, han tomado mucha relevancia a raíz de la pandemia, estos largos meses de pandemia, y bueno, es verdad que Castelldefels es una ciudad privilegiada, no de privilegiados, con una gran cantidad de parques y jardines que representan uno de los muchos atractivos que tiene la ciudad, ¿no? El Parc de la Curradora, el Parc de la Muntanyeta, el de la Granota, el Parc Pirata, el Parc del Castell, o recientemente estrenado Parc Marta Mata, entre otros. No obstante, esto no quiere decir que todo el trabajo ya esté hecho. Por eso consideramos la moción del PP como está acertada y oportuna, ¿no? Castelldefels creemos que le falta un gran parque de referencia, un gran parque central donde realmente atractivo, ¿no?, e innovador, como Barcelona puede ser el Parque de la Ciutadella, en Bilbao el Parque Doña Casilda, ¿no?, que los ciudadanos sientan como el gran parque de la ciudad, ¿no? Por ejemplo, ¿no?, el Parque de la Muntanyeta reúne condiciones, ¿no?, de espacio, de dimensiones, que podría ser espacio de ese gran parque de referencia. Y ahora creemos que es un parque pues, que da posibilidades, pero que está algo desangelado, ¿no? Le falta más vida, le falta tal vez repensarlo y un proyecto más ambicioso, ¿no? Pero aparte de este proyecto, que puede ser pues, algo más grande o más a medio o largo plazo, pues como explicaba ahora Angie, sí creemos que hay que impulsar mucho más las zonas de mantenimiento, ¿no? Hay que mantener estos parques, hay que revisar el plan de usos de los mismos, y hace falta más inversión para mejorarlos y hacerlos más seguros, ¿no? Nos parece también muy buena idea, ¿no?, lo de incorporar, hacer mucho más parques con espacios inclusivos, ¿no?, y hacerlo, ¿no?, aprovechar el espacio del Consejo de la Infancia. Y bueno, y también nos parece muy buena idea hacerlo a través de un proceso participativo, ya que esto hará, si cabe, que los ciudadanos que participen, la ciudad en general, lo haga todavía más suyo y lo cuide todavía más, mejore las condiciones de civismo, ¿no? Y pues que por todo esto pues vamos a dar apoyo a la moción que presenta el Partido Popular. Gracias, señora Quirante, en nombre del equipo de gobierno. Sí, hola, buena noche. Gracias, alcaldesa. Bueno, antes de empezar sí que daré el dato de que el parque de la Plaza Música quitamos los columpios por la peligrosidad del estado del suelo y que ya está prevista la reparación, que en 2 o 3 semanas estará hecho todo el proceso para poder repararlo y que será una semana de ejecución. Por lo tanto, el parque de la Música estará arreglado en las próximas semanas. Primero de todo, quisiera agradecer la moción, puesto que refleja en buena parte el trabajo que estamos haciendo desde hace tiempo con el objetivo de mejora continua con el que siempre trabajamos.
El tema de la accesibilidad es fundamental. Todos, independientemente de nuestra diversidad, debemos tener las mismas oportunidades y las ciudades deben avanzar y convertirse en espacios seguros y sin barreras. Nos alegra mucho ver que todos estamos en la misma sintonía y, por tanto, esperamos que cuando presentemos los presupuestos podamos llegar a un acuerdo por seguir mejorando nuestros espacios verdes y nuestros parques. Pero quisiera puntualizar algunas cuestiones. Por lo que se refiere a participación, recordar que fue este equipo de gobierno el que puso en marcha los presupuestos participativos que tanto criticaron. Pero además es el mismo equipo de gobierno el que hizo el Parque Marta Mata, un espacio natural, accesible, amplio y realizado con las aportaciones de vecinos, de las AFAS, de las escuelas cercanas, de las direcciones de los centros e incluso con asociaciones como La Finestra. También somos nosotros los que tenemos en marcha la remodelación del Parque de Chiprés y el compromiso con las asociaciones de vecinos de comentarlo en cuanto tengamos el proyecto y así poder hacer las modificaciones y aportaciones que sean necesarias. También nos veremos con todos los grupos políticos que lo deseen para comentarlo y añadir mejoras. Otro proyecto que también hicimos fue la ampliación del Parque de la Corredera, que coincidió además con las obras de remodelación de la Avenida Pineda y que también, por si hace falta, recuerdo que estuvieron en contra. Durante todos estos años hemos hecho, aparte de lo ya comentado, diversos parques como el de Bisbal Urquinaona, Juan 23, Chiprés, Arcadi Balaguer, Ramón y Cajal, Calle Mansión, entre otros. Y hay que decirlo, sinceramente, a diferencia de los 4 años en los que ustedes gobernaron, en el que únicamente pusieron 4 juegos sin consulta ni participación de nadie. No obstante, como decía al inicio, agradezco la moción porque nos da la oportunidad de parar y de aclarar algunas cuestiones. La primera es explicar el trabajo que estamos haciendo, que no es poco y evidentemente queda muchísimo por hacer. La segunda es hablar de accesibilidad, que nunca está de más. Y la tercera es ver un cambio en el posicionamiento del PP, del Partido Popular, cuando gobiernan y cuando están en la oposición. Básicamente por estas inversiones en parques que ahora reclaman y también por la participación ciudadana. Tengo que decirles que en este camino siempre nos encontrarán. Espero, por tanto, que sean consecuentes y apoyen tanto el presupuesto como el encargo de gestión de Harfels, para seguir mejorando los espacios públicos verdes de la ciudad. Por todos estos motivos no votaremos en contra, sino que nos abstendremos, porque estamos de acuerdo en el contenido. Es lo que venimos haciendo y lo que tenemos que seguir haciendo. Pero el movimiento se demuestra andando. Y esperamos que todos los que apoyen la moción de hoy apoyen también los presupuestos para seguir mejorando de verdad la ciudad, los parques y, en definitiva, la participación ciudadana de nuestros vecinos y vecinas. Muchas gracias. Gracias, señora Benavent, Partit Popular. Sí, bueno, entenc que els pressupostos són bastant més coses que no els parcs infantils, no? Però anotem no del tema dels parcs infantils. Sí, és veritat que me ha notado un poco lo que en la legislatura hicieron quizás se hubiera olvidado, ¿no? Se hizo un parque en Vista Alegre, otro en el Poal, enfrente del Garigot o delante del Apeadero, al lado del ambulatorio en Bisbal Urquinaona, y aparte que se mejoraron también la mayoría, sobre todo en temas de seguridad. En 4 años, pues bueno, 4 años son 4 años, ¿no? Y ustedes lo saben, llevan 7. Y bueno, 4 dan para lo que dan, ¿no? Sí que es verdad, a mí me gustaría felicitar, porque creo que las cosas cuando son debes criticarlas, pues también tienes que reconocerlas. Los nuevos parques, por ejemplo, el de Marta Mata, son parques que están muy bien, que están mimetizados con la naturaleza. Quiero decir, los nuevos parques son muy buenos. Lo que pasa es que nosotros hemos presentado esto porque hace 7 años que los otros parques están muy desatendidos, ¿no?
Entonces, bueno, pues creemos simplemente es por sumar y porque, bueno, porque ahora más que nunca, tal como decía el señor Javier, se necesitan estos espacios al aire libre y sobre todo por el tema afectivo y relacional, tanto de los pequeños como de los grandes, y bueno, creemos que es una buena apuesta. Si lo están haciendo, pues nos alegramos. Nosotros solo podemos ver lo que está en la calle, no lo que está todavía en los despachos. Y nada, pues felicitarles y a tirar para adelante. Fantástico. Gràcies. Obriríem, si cal, un segon torn d'intervencions. El senyor Martín. Bueno, dos pequeñas aclaraciones. Primero, que estamos de acuerdo con la moción, pero bueno, sí que compartimos en parte las palabras de la señora Quirante, ¿no? Pero sí que compartimos esta voluntad de participación ciudadana por parte del Partido Popular cuando está en la oposición. Y a la señora Quirante decirle también que, bueno, que está muy bien esto de ofrecer acuerdos sobre los presupuestos y demás, pero ya hace un mes que la señora López, por todos de mi grupo, solicitó formalmente que empezara las negociaciones cuanto antes para estos nuevos presupuestos. O sea, que luego nos pilla el toro, todos son prisas y no podemos llegar a los acuerdos como nos gustaría. Así que, como decías, la voluntad se demuestra andando. ¿Está ya, señor Martín? Sí. Gracias, si puede apagar el micro. Senyora Benavent, Partit Popular. No? Pues passem a la votació de la moció. Vots a favor de la moció. Baixeu. Vots contraris. Abstencions. S'aprovaria la moció amb el vot favorable de Partit Popular, Movem i crec que Ciutadans. He vist bé? Sí? Perfecte. Passem a la següent moció, que és la moció que presenta el grup municipal de Movem en Comú Podem per garantir el benestar dels animals a Castelldefels. Qui presentarà aquesta moció, senyor Morera? Bona nit a tothom. Bé, ha estat un ple àgil, per tant, aprofito i explico les tesis de la nostra moció. No? Jo crec que és indiscutible que hi ha un avanç social, hi ha una consciència social en creixement, ja no localment, sinó a nivell mundial, hi ha una sensibilització, hi ha una indignació, hi ha una preocupació per com estem tractant els animals en el nostre planeta. No? És evident, en aquest ple altres vegades també ha sortit el tema i és d'agrair a la senyora Benavent les seves aportacions en aquest ple, també preocupada per a veure si canviem aquesta cultura, aquesta inèrcia de maltracte animal que tenim excessivament incorporada a les nostres societats. I en aquest sentit, Movem en Comú Podem, ens sentim plenament identificats amb els principis i amb els valors del benestar animal i volíem portar amb aquest ple no solament aquesta reclamació, aquesta demanda d'una millor atenció i una millor preocupació pel benestar animal, sinó volíem portar propostes molt concretes, responsabilitat del nostre Ajuntament i que són relativament factibles de ja incorporar. Per tant, passem d'un ideari de preocupació pel benestar animal, que jo crec que ja, com deia abans, és indiscutible i cada vegada més extens, a propostes molt concretes que aquest equip de govern podia incorporar. Portem temps també treballant el tema i veient com podíem implantar a la nostra ciutat aquesta sensibilitat que cada vegada és més ampla, no? I que cada vegada també amb sectors de la nostra comunitat molt joves. No? A ningú se'ns escapa que molts joves que estan passant a ser vegetarians ho fan pel maltracte evident de la indústria càrnica i del patiment animal que això genera. I, per tant, ens sentíem el compromís de fer aportacions que es pot fer a la nostra ciutat per millorar el benestar animal i donar resposta a una àmplia consciència social que així ho viu. Que ningú es confongui. A recolzar el benestar animal també vol dir més rigor a una tinença d'animals responsable. Per tant, ningú s'equivoqui. Cal garantir una convivència entre els animals domèstics i els ciutadans doncs, que no en tenen i, per tant, aquesta moció també requereix més rigor a l'hora de complir les ordenances i de que els que tenen animals, a part de tractar-los bé, compleixin amb les normes cíviques que ens permetin a tots conviure bé. I aquesta moció també incorpora
l'aposta per la biodiversitat. No? Portem segles que els humans ens dediquem a exterminar el resta d'espècies del nostre planeta. Jo crec que ja és un valor cada vegada emergent l'aposta per la biodiversitat, no? Què aporta de positiu a la biodiversitat, ja no únicament per motius ètics, sinó per molts altres motius, i per tant també en reclamem i subraiem l'interès de fomentar la biodiversitat a la nostra comunitat. No? I aquí tenim exemples molt concrets, com el que s'ha fet a les dunes per recuperar entorns naturals, o el que des de Movem com Podem defenem que té que passar amb l'olla del rei i la seva preservació per garantir la biodiversitat que ja existeix, o a l'entorn de la Ricarda amb l'amenaça del desenvolupament descontrolat que significaria el creixement de l'aeroport. I per tots aquests arguments i molts altres que no insistiré, portàvem propostes molt concretes que requerim a l'equip de govern i que esperem que el conjunt del ple pugui avalar. Tenim unes ordenances municipals de tinença d'animals absolutament anacròniques, són crec que del 2012, molt allunyades de la realitat i que no donen els instruments suficients a l'administració per actuar. I per tant, concretem, senyora Armengol, ja sé que està treballant el tema, però concretem, decidim que d'aquí 6 mesos arribaran aquestes ordenances a aquest ple, actuem, no? No quedem només en paraules o en mocions. També proposem fomentar incorporar l'esperit pet-friendly a la nostra política municipal, no? I per tant fer-ho de forma participativa. Movem, quan ha presentat aquesta moció, abans hem parlat amb molta gent, sobretot amb les entitats que tenim a la ciutat i que estan treballant en aquest sentit, amb moltes persones de la ciutat compromeses, no? Poble Protectora d'Animals i Plantes del Baix Llobregat, que és l'entitat que fa la a través d'un nombre molt important de voluntaris i voluntàries, sobretot voluntàries que cuiden els nostres gats, o de FADA, una entitat i una llarga tradició que també ens ha ajudat en diverses ocasions a l'Ajuntament a millorar les nostres polítiques d'animals, o amb la Fundació Trifolium, que té aquí mateix una entitat ja de llarga trajectòria, amb molts voluntaris implicats i que té una instal·lació molt a prop del nostre territori. Per tant, recollint totes aquestes inquietuds, portàvem propostes molt concretes. No? El que parlàvem d'un programa de recolzament de la biodiversitat urbana, un pla de gestió de la fauna. Som conscients que les colònies que tenim a la nostra ciutat, òbviament, es tenen que contenir. No podem seguir creixent amb colom, no podem seguir creixent amb colònies de gats, i per tant es té que fer una gestió d'aquestes colònies ciutadanes. Però es té que fer des d'una perspectiva estrictament ètica, no val tot per contenir el creixement de les nostres colònies. També volíem amb aquesta moció insistir, i això està compartit per molts ciutadans, en que s'estudi de forma efectiva la possibilitat de que un petit bocinet de la nostra gran platja pugui ser una platja per gossos. Hi ha molts atractors, però jo crec que una certa generositat i l'enorme platja que tenim a la nostra ciutat dedicada uns metres perquè els gossos de la nostra ciutat poguessin gaudir-la no ens sembla malament com a Movem en Comú Podem. També entenem que per fer bones polítiques municipals caldria oferir formació als nostres tècnics, inclús a la nostra policia municipal, perquè no es produeixin i els protocols d'actuació puguin aplicar-se correctament i cap animal es pugui sentir perjudicat per actuacions incorrectes per falta de formació. També, i des del Movem en Comú Podem, som un partit municipalista, un partit que creiem en lo públic, per què no tenir un servei de recollida municipal de gossos i gats del propi Ajuntament, no? Amb una instal·lació local adequada que pogués donar servei. Som una ciutat molt gran, prop de 70.000 habitants. Podríem permetre'ns tenir un servei propi municipal de recollida, no? El que dèiem abans, cal fomentar insistentment que la tinença d'animals té que ser responsable, no? I recolzar el que és l'adopció més que el comerç i la cria. Hi ha molts animals abandonats i cal treballar perquè això es redueixi. La identificació és un element també essencial per a una bona gestió dels animals, és mínima, no?, a la nostra comunitat, i per tant des de l'Ajuntament caldria insistir i treballar en les campanyes d'identificació per gossos i gats de la nostra ciutat. També ens trobem
sovint, i això ens ho han dit les entitats de forma molt preocupant, que aquí a Castelldefels s'han produït casos realment esgarrifosos. Caldria un protocol d'actuació en casos de famílies vulnerables amb animals i com poder, des de l'administració, quan hi hagi una crisi social, actuar correctament. No? I, per tant, bé, aquestes i altres propostes que trobaran a la moció són propostes concretes, locals, factibles i que tenien que fer avançar la nostra comunitat amb aquest objectiu que jo crec que cada vegada més compartit, ja no solament per les entitats ni pels voluntaris que estan fent una feina magnífica, sinó pel conjunt de ciutadans, de que cal avançar també a Castelldefels en el benestar animal. Gràcies. Obriríem un primer torn de paraules. Senyora Armengol, en nom de l'equip de govern. Sí, bon vespre de nou. Bé, estem d'acord, en la literatura de la part és positiva, per descomptat compartim el neguit animalista. Ara bé, en referència a la part resolutiva, a mi m'agradaria doncs, aclarir-los doncs, una sèrie d'accions que vostès proposen i que nosaltres ja estem portant a terme, i que si no s'estan fent ara es faran en molt curt termini. També ens hauria agradat, a mi particularment, que ho haguéssim pogut parlar entre nosaltres, ja que també afecta a altres regidories de la casa, i per poder explicar-los doncs, en el que estaven treballant i consensuar la millor manera de treballar per avançar cap a una ciutat cada dia més respectuosa amb els animals, que és una idea que comparteixo completament. I sobretot, però, per arribar a acords, per dur a terme accions assumibles en el temps. Bueno, a tall d'exemple, ja ho ha anomenat vostè abans, el reglament contra el maltractament animal que estem acabant d'elaborar amb aportacions de la regidora Benavent, algunes d'elles que ja va esmentar en la moció que vam presentar i que vam treballar conjuntament el passat mes de febrer. Dit això, jo m'agradaria comentar molt ràpidament aquests punts que vostè demana i que nosaltres considerem que, estem treballant en ells. Referent a l'ordenança, hi ha el pla normatiu aprovat d'aquest any i es contempla la realització d'aquesta ordenança que es començarà a redactar abans de final d'any. En referència al tercer punt, el punt 3 sobre les menjadores de gats, estem realitzant una prova pilot amb el compromís d'aquí al 2024 d'haver senyalitzat tots els punts d'alimentació de les colònies tal com s'havia acordat en primer plan. Perquè fa a la platja, hi ha un equip tècnic de la Comissió de Platges que està treballant intensament determinant l'impacte que suposaria la contaminació fecal a la sorra, la contaminació fecal a les aigües del mar. També estan discutint o treballant l'operatiu que es necessitaria de neteja, també les tasques de control, informació als usuaris i en definitiva, totes aquestes conclusions de tots aquests equips de treball que estan treballant, mantindran una reunió abans de final d'any per valorar-ho i realment veure com es pot portar això a la pràctica. Pel que fa a la formació específica de la policia, en tenen una de base i també en el reglament del maltracte, en el maltracte animal, nosaltres tenim previst també fer doncs, una part de formació amb el que seria també doncs, els tècnics, doncs, encara que pròpiament el propi reglament ja dona unes pautes a seguir. Del Servei Municipal de Recollida, nosaltres el tenim contractat amb Circan, com vostè molt bé deu saber, i el tema de les instal·lacions pròpies ara mateix doncs, no s'ha valorat perquè és complicat les instal·lacions. Vostè diu que sí que hi ha que en una ciutat com la nostra podem... Bueno, és una cosa que haurem de valorar, però ja sap que les qüestions d'espais són difícils d'executar. Amb la tinença responsable i l'adopció, nosaltres, en situació de normalitat, es fa una jornada anual i també formava part del pla del 2020, però es va haver d'ajornar perquè la pandèmia ho va estroncar tot i vostè ho sap millor que ningú perquè aquests objectius els va marcar vostè quan era regidor, igual que jo he marcat que de cara al 22 també hi hagi totes aquestes jornades anuals per tal de fer doncs, visible i la tinença visible i pedagògica la tinença responsable i l'adopció. Suport al voluntariat de les colònies dels gats ferals. Tenim un conveni de col·laboració amb l'Associació Protectora d'Animals i Plantes del Baix Llobregat. A banda, tenim un contracte administratiu de serveis veterinaris per esterilitzar, si s'escau, i també sacrificar i eliminar les restes licitat el 2020.
El suport als voluntaris oferim, almenys des de que jo soc regidora, doncs, a la difusió periòdica d'aquests voluntaris. Vam fer una entrevista al Castell el mes de març i vam donar també, doncs, vam promocionar l'adopció. El que passa que això sempre ens diuen que ho fem després de Nadal, a petició de les pròpies entitats, perquè no volen vincular-ho com a objecte regal, diguéssim. Però que ho seguirem fent. Campanyes d'identificació, o sigui, oferim fulletons informatius que es reparteixen a clíniques veterinàries, on s'explica també que qualsevol acció de la policia va lligada al fet de censar animals. La recollida d'animals al carrer també està lligada també a aquest cens, aquesta motivació per poder censar els animals, i a més tenim un conveni amb l'AIEC, amb el Col·legi de Veterinaris de Barcelona i el Consell de Col·legis Veterinaris de Catalunya en matèria de gestió del cens. I col·laborem amb l'associació FADA, que vostè ja anualment, perquè els veterinaris censin i xipin a un preu assequible. Doncs, a més, fem campanyes perquè la gent sàpiga quins són els veterinaris que ho estan fent. Gràcies, perdonem. Gràcies, senyora Benavent, Partit Popular. Sí, bona nit una altra vegada. Jo sento aquesta moció i permeti'm que sigui crítica, no en el contingut, sinó en les formes o la metodologia. És la primera vegada que en públic veig que el seu grup es postula a favor dels animals amb una moció, amb una proposta i de més, i això, doncs, sincerament, ho celebro. Però vostès saben millor que jo com funciona això de la política, no? M'ha sorprès molt que presentin aquesta moció d'aquesta manera i encara estic intentant entendre per què presenten una moció de millores en el benestar animal sense buscar cap tipus de consens o simplement parlant-ne per intentar unir postures i per poder anar tots a una amb aquest tema, no? Tal com comentava també la senyora Lourdes, que s'hagués pogut parlar abans, no? M'agradaria fer un petit repàs amb el tema de la protecció animal a la ciutat, des que tinc una mica de memòria i consciència amb aquest tema. Manu, en el seu mandat, doncs, va construir els primers correcans. Àlex Company va pujar de 6.000 euros a 15.000 euros les subvencions per als gats, que a dia d'avui es gasten més de 35.000 euros l'associació, per tant, d'això no poden viure de les donacions. Ja sabem que és una cosa que s'ha d'incrementar, no? Fa un procés participatiu també, el mateix Àlex Company, pel tema dels correcans, vam participar en aquest procés participatiu, que finalment no va complir amb la majoria dels acords que es van arribar, no? Semblant a allò dels jocs d'aigua, que segur que també el senyor Morera de Vista Alegre recorda. Sobre la renovació de les ordenances, ens diu el gener del 2019, i ara m'ha fet una miqueta un déjà vu, que he pensat que no sigui el mateix, perquè al final, doncs, tenim a la memòria el que hem viscut, no? El gener del 2019 ens va dir que estarien renovades abans que acabés la legislatura. I encara, doncs, ja sabem que tenim les ordenances en pessetes, vull dir que després d'aquests anys no s'ha fet, no? Quan vostè, que és qui presenta aquesta moció, entra a l'àrea de salut, la percepció és que és el període màxim de decadència que no trobem accions en benefici dels animals. Vull dir, és el període on menys accions vaig trobar per poder fer aquest recorregut, no? A la legislatura passada, cadascú té les prioritats que té i potser en va fer alguna i se'n va escapar, eh? Ojo. A la legislatura passada nosaltres, doncs, vam presentar la moció d'eliminar els animals de les fires i els espectacles i va ser una moció que va tenir un gran èxit, jo penso, perquè a partir d'allà ja no trobem ni les oques, ni els ponis, ni les aus que estaven aquí a les fires, no? Per tant, doncs, crec que va ser tot un èxit, no? Fa pocs mesos també vam presentar per crear la del protocol davant el maltractament animal, que també està a punt de veure la llum i en la que estem treballant de forma col·laborativa, no? Tant abans de presentar-la com després. A les dues mocions que de benestar animal que hem presentat, prèviament a presentar-la l'hem parlat amb els diferents grups, però sobretot amb la responsable de govern d'aquella àrea. I per què ho fem així? Doncs perquè preferim rebaixar el nivell d'exigència. Vostè avui porta 13 punts, que s'estiguin fent o no s'estiguin fent, però potser és bastant exigent. Doncs preferim baixar el nivell d'exigència a favor de que realment aconseguim una passa més en la protecció i el benestar animal. Llavors, està clar que queda molt camí i estem molt lluny, sincerament, de ser veritablement una ciutat amiga dels animals. Però els canvis requereixen el seu temps. El temps que hem invertit en tractar aquesta moció l'haguéssim aprofitat molt més si realment
es treballés conjuntament o es cerqués una majoria favorable abans de presentar-la. Per tant, m'agradaria demanar-los, suposo que no ho faran, però m'agradaria demanar-los que retiressin la moció i la treballem conjuntament de cara al mes que ve, de forma col·laborativa, amb la finalitat que realment s'acabi traduint en una millora real i efectiva en benefici dels animals i la biodiversitat de la nostra ciutat. Així que li llenço aquesta proposta. Gràcies, senyor Morera. Sí, bé, tots tenim les nostres raons. A nosaltres no ens preocupa que si pactem, que si vostès han fet aportacions molt concretes en anteriors plens i els hi he reconegut. Òbviament, l'àrea municipal responsable del tema porta, doncs, està gestionant i administrant els temes que tradicionalment s'estan fent amb els animals, però des del moment en què ho podem i després de mesos de conèixer els voluntaris, de poder visitar les colònies, de poder visitar Canàpolis, de reunions de treball, que la veritat molt interessants i molt motivadores per part de les entitats i de la gent més preocupada per benestar animal i en paral·lel a una llei que el govern de l'Estat, una llei que serà brutal, una llei en defensa dels animals realment innovadora, ambiciosa, que ara està en tràmit i que realment farà que el nostre estat faci un pas endavant pioner amb la defensa dels animals. En aquest context, preocupació de les entitats, un gap entre el que s'està fent a l'Ajuntament i la realitat social de preocupació creixent en relació al benestar animal ens ha portat a analitzar bé a fons. Són propostes molt concretes, molt que toquen a terra, molt de l'esperit de Movem en Comú Podem, de defensar el benestar animal i que hem volgut portar aquest ple, que és on toca que portem les nostres propostes per debatre-les i aprovar-les o no aprovar-les. No són estrictament les propostes de la nostra organització, són les propostes del col·lectiu i de les entitats que efectivament, com a Movem, compartim i que hem volgut fer arribar de forma rigorosa, exhaustiva, àmplia i de forma possibilista. No estem fent cap brindis al sol, sinó que el que estem fent és proposar mesures concretíssimes en relació al benestar animal. I l'administració, tal com algunes vegades ja ha sortit en aquest ple, és molt àgil per cessar gent o per anomenar dita gent, doncs escolti, 6 mesos per presentar en aquest ple una proposta d'actualització que tothom diu que les nostres ordenances ja estan més que antiquades i anacròniques. Tampoc és un pla relativament excessiu perquè puguem pressionar a l'equip de govern i a l'equip de govern s'ho faci seu d'actualitzar les ordenances i valorar el reste de mesures en relació a poder-les progressivament implementar. Gràcies. Obrim un segon torn de paraules. Vol intervenir algú? Sí? Senyora Benavent, Partit Popular. Sí. Doncs m'agradaria dir que treballar pels animals no és començar a seguir les associacions quan es vol fer una moció. Els convidaria a que es fessin socis, per exemple, de la que tenim aquí municipal. Jo sóc sòcia des de fa temps i venen aquí a la plaça i també és estar allà i bé, doncs fer un treball del dia a dia i de calle, no? I res, doncs ja està, poc més. Senyor Morera. Sí, a veure, hi ha un joc democràtic, jo crec que tots tenim l'oportunitat de fer, li movem, el fem de forma sistemàtica, ens guanyem el sou i si vostès volien completar, ampliar o esmenar part de la moció, sempre tenen la possibilitat de presentar una esmena, la discutim i segur que haguéssim coincidit. Per tant, no n'hi ha prou en dir retirin-la. Si vostès volguessin fer una aportació en aquesta moció, en algun sentit, com nosaltres fem sistemàticament, i com havíem fet ja amb aquest ple amb altres mocions seves, doncs, escolti, les venem, la completem i així la compartim. Per tant, no em vingui amb retirida i negociem-la, esmeni-la i compartim els objectius. Aquí en aquest ple hem sentit per part de l'equip de govern que és molt complicat. Movem en Comú Podem, és una organització ambiciosa que quan hi ha complicació doncs es resol amb feina i amb ambició. Vostè mateix ha dit que el nostre nivell de reclamació és un baix nivell d'exigència per ser més possibilista. Doncs no, Movem en Comú Podem no som poc exigents, som exigents i ambiciosos i realistes. Ja sé que hi ha molta feina darrere el que
plantegem, òbviament. Però els que estem aquí i ens guanyem un sou per fer política municipal està perquè ens treballem, superem les complicacions, siguem més exigents amb nosaltres mateixos i fem avançar les administracions, que per això governem o estem en política. Gràcies. Passaríem a votació del punt de la moció. Perdoneu. Vots a favor de la moció. Baixeu, si us plau. Vots contraris. Abstencions. Entenc que s'aprovaria la moció. Passem a la següent, que és la moció, la 4, que és la moció que presenta el grup municipal de Movem, en Comú Podem, per fomentar i facilitar la utilització per les entitats i la ciutadania dels equipaments municipals. Sí? Senyora López. Molt bé. Bueno, crec que tots i totes moltes vegades hem dit en aquest ple que les entitats són el cor de la ciutat, que, no, que són un valor per crear comunitat, que són un valor, no, un important valor per la nostra ciutat. Sabem que tenim un teixit associatiu molt ric i molt divers, que abarca totes les temàtiques que se'ns podrien imaginar i que tenim la sort, doncs, que continuen apareixent noves entitats com hem vist avui, no? Les entitats al final també són un element de crear comunitat, no? De poder també donar eines a la ciutadania doncs per treballar col·lectivament, per incidir en la ciutat, també per trobar-se, no? I treballar en àmbits culturals, educatius, i en realitat doncs, tot això és el que representa la nostra ciutat. Sabem que la pandèmia, no, ha deixat a les entitats en una situació també complicada, no, han passat fins i tot anys moltes d'elles sense trobar-se i evidentment no és fàcil, no, tornar a activar, no, la vida associativa. Ens estem trobant doncs, moltes entitats que estan intentant renovar les seves juntes i tenen dificultats per fer-ho, ens estem trobant doncs, molta gent que té dificultats doncs, per tornar a iniciar la seva activitat i a dia d'avui, que sabem que les restriccions, no, s'han acabat i, per tant, doncs, que ja podríem tornar, no, a una nova normalitat, doncs no té lògica que siguem nosaltres, no, qui limitem aquesta vida comunitària de la nostra ciutadania. I encara té menys sentit, no, quan fa 6 anys, quan l'equip de govern, no, que progressista que iniciava el mandat ara fa 6 anys, doncs va fer una aposta molt clara pels equipaments municipals com a element de cohesió de la nostra ciutadania, no? És a dir, nosaltres des de Moviment Com ho Podem en aquell moment vam impulsar, no, el projecte de l'eix històric, que el que pretenia doncs, era recuperar el patrimoni històric de la nostra ciutat per posar-lo a disposició de la ciutadania, no? També com un element no, que també han servit doncs, per recuperar el patrimoni històric i posar-lo en valor, però també, no, com a elements de generar vida a la nostra ciutat. Per això, no, la remodelació de Can Roca de Baix, la remodelació de l'edifici de la República, la compra de Can Baixeres, però també no només ens vam quedar en aquests projectes, aquest on també podríem afegir el del Castell, sinó que també vam impulsar nous equipaments a la ciutat, com el Centre Cívic de Vista Alegre, el Centre Cívic de Canyars, vam impulsar, no, i millorar algunes condicions en el cas de l'Espai del Mar, habilitant nous espais, o, per exemple, doncs, el que aviat serà el Casal de Joves, que és la Casa de la Cultura. No? Per tant, tenim, no, un gruix important d'espais de la ciutat perquè puguem, no, el teixit associatiu de la ciutat omplir-lo de vida. I realment el que ens arriba de les entitats que s'estan trobant és moltes dificultats per tornar al seu dia a dia, per tornar a la seva vida associativa i social. No? Ens trobem, doncs, segons els equipaments tancats, ens trobem que per demanar lloc s'ha obert un laberint burocràtic, no, lluny de facilitar i fomentar la participació i que, evidentment, doncs, aquestes són unes pràctiques dissuasòries que acaben desmotivant a la gent per emprendre la seva activitat. No? Per tant, nosaltres presentem aquesta moció amb la voluntat de revertir aquesta situació, de reconèixer tots i totes els que estem aquí que s'ha acabat, no, aquesta situació de restriccions i que el que toca és recuperar la vida, no, i recuperar la vida associativa i reactivar la vida associativa de la nostra ciutat. I ho fem amb 10 acords molt concrets, no, amb 10 propostes doncs, molt concretes
que passen per en resumides comptes, per facilitar-li la vida a la gent, no? Per una banda, demanem que es centralitzin la gestió dels equipaments. Ara mateix, alguns tenim la sort de conèixer doncs, qui és responsable de cada equipament, moltes entitats i molta gent de la ciutadania no ho sap, i hem d'anar perseguint, no, a cada responsable doncs, per veure si aconseguim algun espai disponible per poder fer-hi alguna activitat. Nosaltres el que demanem és que es centralitzi tota aquesta gestió a través de l'àrea d'equipaments, que es doti de recursos per poder fer-ho i que d'aquesta manera doncs, es tramiti, es faciliti aquesta gestió. Una altra possibilitat, no, que també proposem és la creació d'una eina informàtica. Això ja sortia al pla d'equipaments, que podria ser una eina molt fàcil on la ciutadania pogués veure doncs, quins són els equipaments disponibles i, per tant, sol·licitar-ho i que després hi hagués una validació. Però no faria falta, no, doncs, fer tot el procediment que fins ara s'ha de fer. També les entitats ens demanen que facilitem, no, la signatura manual per la sol·licitud dels espais, que es redueixi la documentació que es demana, no? Ara mateix doncs, s'ha incrementat moltíssim tota la documentació que es demana, que s'eliminin requisits concrets com podria ser el de la representació de les persones que fan la sol·licitud, no? Que entenem que no té gaire sentit. Després, que es pugui respondre a aquestes sol·licituds en un termini més curt, que es podria acotar a una setmana, que també recuperi la presencialitat no, en la gestió de tots aquests tràmits al 100%. I després també bueno, creiem que el centre, no, que el centre de Can Roca de Baix, no, l'aposta que es va fer per aquell espai doncs, era que fos un espai que fessin servir les entitats, un ateneu d'entitats, havíem comentat moltes vegades. Ara mateix doncs, no compleix aquesta finalitat, està majoritàriament ocupada, no, per serveis municipals i per tant creiem que això s'ha de revertir i que s'ha d'ocupar doncs, en la seva plenitud per les entitats de la ciutat. També creiem, doncs, bueno, es va fer tot un estudi d'ubicacions d'ampliació dels espais municipals arreu d'una problemàtica, no, de la lipotròfia que tenia els nostres espais municipals, els nostres, no, on treballa la gent. Es van comprar tots els baixos al voltant de l'edifici de la República i, per tant, demanem doncs, que s'acceleri, no, tot aquest procés i que es permeti reubicar, no, a la gent on en aquell moment ja es va acordar i que això doncs, faciliti alliberar altres espais. També creiem que l'edifici de la República, no, hauria de ser fer servit en plenitud pel conjunt de les entitats i per tot això doncs, demanem que s'impulsi un espai de treball, una taula de treball en el marc del pla d'equipaments per continuar desenvolupant el que era el pla d'usos dels equipaments, per desenvolupar els usos del que seran Can Baixera i Cal Ganxo, no, que també eren dos equipaments que tenim pendents d'acabar de concretar què seran, i després que també ens serveixi per fer seguiment de les obres del casal de joves, no, que hauran de començar ben aviat, i per tant també doncs, aprofitar tot allò que té a veure amb els equipaments de la ciutat. Crec que són propostes molt concretes, no gaire difícils d'aplicar si hi ha voluntat política, i el que entenem és que de manera molt senzilla doncs, el que farem serà facilitar-li la vida a les entitats de la ciutat. Gràcies. Gràcies. Obriríem un primer torn de paraules. Senyora López, en nom de l'equip de govern. Doncs bona nit, una altra vegada. Estem d'acord en l'esperit de la moció. Bueno, encara que en el punt 3 dels acords on demanen la signatura ja sabem que legalment des del 2015 doncs, no es pot fer, però estem treballant activament des de diferents àrees per resoldre tots els treballs i tot un punt ho tinguem els faré saber. També sí que els puc dir que ja tenim prevista una comissió de treball d'espais per a entitats, ja que són moltes les àrees que cedeixen espais com les de d'esports, de serveis socials, culturals i unes altres. Llavors, com és un tema molt transversal, farem aquesta comissió molt en breu, que ja la tenim prevista, i per això mateix doncs, nosaltres ens abstindrem en aquest punt. Gràcies, senyor Soler, Partit Popular. Sí, gràcies. Nosaltres, des del nostre grup municipal, la votarem a favor, encara sí que és veritat que hi ha alguns punts que no hi estem de tot d'acord o creiem que no s'ajusten a la realitat o en el moment en el que vivim, com per exemple el tema de la signatura manual. Creiem que el pas que estem fent des de les administracions públiques és precisament la de poder reduir quan més millor
tots els tràmits burocràtics i, per tant, tornar a recuperar aquesta signatura de manual comporta incrementar molt més els processos interns de l'Ajuntament. Per tant, jo crec que hi ha altres mecanismes, com per exemple el poder, doncs, una vegada recuperada el 100% de la presencialitat de tots els funcionaris de la casa i facilitant, per exemple, aquest espai, doncs, on es centralitzi la petició, doncs, d'equipaments, que pugui haver-hi un tècnic que pugui fer aquest acompanyament a aquestes entitats, a aquestes persones que potser tenen dificultats a l'hora de demanar equipaments i que, per tant, tot pugui ser digital i, per tant, doncs, que ho puguem fer, doncs, de forma electrònica. Però, evidentment, no crec que sigui el millor moment, doncs, el tornar a fer passes enrere en algo tan important com és la consolidació, doncs, d'aquest model, doncs, d'administració electrònica, que jo crec que és molt beneficiós i que, a més, jo crec que progressivament anirà apropant l'administració pública cada vegada més als ciutadans i, per tant, crec que hem de seguir en aquesta línia. La resta de la moció, en línies generals estem d'acord i, per tant, nosaltres la votarem favorablement. Gràcies, senyora López. Movem. Sí, bueno, moltes gràcies. En aquest cas, doncs, crec que totalment d'acord en la línia del que planteja, és a dir, es tracta de buscar maneres d'acompanyar aquelles persones que tenen més dificultats, doncs, per accedir als tràmits online, per tant, que tu puguis fer un tràmit manual i que algú, no, et pugui ajudar, doncs, a validar-lo legalment, no? Però crec que en aquest sentit l'esperit de l'acord en aquest punt, doncs, anava més vinculat a la possibilitat de que totes aquelles persones que puguin tenir dificultat, doncs, puguin tenir un suport per poder fer-ho. No? Nosaltres li podríem posar, no? Hem estat en contacte amb les entitats i podríem posar noms i cognoms a diferents entitats, doncs, que ens han fet arribar diferents dificultats que s'han trobat, no? Algunes han demanat espais a Can Roca de Baix i encara no se'ls ha respost, algunes han tingut dificultats fons per gestionar de manera autònoma els seus espais, algunes comptaven en espais concrets alguns equipaments i no han pogut accedir, però mireu, per no posar, no, en evidència a cap d'aquestes entitats, podem explicar en primera persona el que ens va passar a nosaltres com a partit polític, que vam decidir, doncs, muntar un acte públic a la ciutat i després de perseguir a tothom, amb el coneixement que també tenim, no? Més enllà de fer el procediment d'instància reglamentari, no vam aconseguir de cap manera un espai a la nostra ciutat amb tots els equipaments que hem comentat que hi havia i vam haver d'acabar de fer l'acte en un bar per aquestes dificultats, no? Per tant, creiem que si això ens ha passat a nosaltres, doncs, evidentment, també li ha passat a moltíssimes entitats que també ens ho han fet saber. Per tant, el que es tracta, doncs, és que reduïm, no, aquestes exigències que s'està fent, que apliquem una mica la política i no tant la burocràcia. Entenem que hi ha dificultats legals, però crec que hem de ser una mica més flexibles si volem mantenir la nostra ciutat viva, perquè en realitat, doncs, el que es tracta és de fomentar la vida comunitària, perquè en realitat això garantirà també la salut, no, de la nostra societat i, per tant, de la nostra ciutat. Gràcies. Gràcies. Algú vol intervenir amb el segon torn? No? Pues passem a votació de la moció. Vots a favor de la moció? Baixeu. Vots contraris? Abstencions? Pues s'aprovaria amb el vot favorable de Movem i el Partit Popular. Passem al punt 11, que són assumptes d'urgència, que no n'hi ha, i passaríem al darrer, que són precs i preguntes. Demanaria, si us plau, aixequeu la mà. Gràcies. Senyor Massana, Ciutadans. Sí, la mía era una pregunta en clave de las pantallas que se han instalado en la plaza de la iglesia, que nos ha sorprendido a todos hoy, saber cuál es el objetivo de la misma y qué tiene previsto proyectarse en ella. Y entendemos que es una pantalla fija que está planteada a largo plazo, ¿no? A saber un poco de qué va el tema. Gracias. Gracias, señora López. Muy bien. Sí, crec que tots i totes ens hem quedat consternats per la notícia que vam rebre del Tribunal Constitucional el passat dimarts, en la que es qüestionava, no? en la que es parlava de la nul·litat de la regulació, no? De l'impost de plusvàlua, no? De l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana, no? Que el coneixem com l'impost de plusvàlua, que evidentment, doncs, això té una greu afectació als nostres comptes municipals. En el cas de Castelldefels, doncs, podem afirmar que el pressupost d'aquest any van pressupostar 10,5 milions i en el 2020, doncs, vam ingressar 7,8. També hem de dir, doncs, que en una ciutat com la de Castelldefels és una afectació major, perquè si calculem la mitjana
estem per sobre del doble, no?, dels ingressos que fem en relació a aquest impost i, per tant, doncs, des del nostre grup estem molt preocupats per aquesta situació, doncs, que entenem que és compartida per tots els regidors i regidores d'aquest poble, però també de tots els municipis de tot l'Estat. Entenem, no?, i crec que tots coincidirem, doncs, en que caldrà cercar mesures compensatòries de manera urgent per revertir aquesta situació. Entenem també, doncs, que s'haurà d'emprendre d'un cop per totes vegades, doncs, la reforma del finançament local. Sabem que els ajuntaments, doncs, sempre fem més del que ens toca, no?, però en aquest cas, doncs, crec que és important, doncs, que des del Govern de l'Estat, doncs, s'abordi la llei de modificació, no?, de la llei reguladora de les hisendes locals, i que, per tant, si no es fa mentrestant, doncs, que els pressupostos del 2022, doncs, es busqui una mesura compensatòria, no? Però com això no està en les nostres mans, com a mínim no dels que estem aquí, segur que cadascú amb el seu grup farà la seva tasca, sí que a Tarrantó, a Castelldefels, volem saber com pensen plantejar el pressupost del 2022, que segurament, doncs, ja s'han trobat per veure com ho pensen plantejar i fer front a aquesta situació mentre no arriben solucions davant aquest fet. I també, doncs, aprofito en relació al pressupost, doncs, demanar-los, doncs, quan ens podrem seure a treballar i a negociar per tenir el més aviat possible un pressupost que doni resposta a les necessitats de Castelldefels, doncs, tenint en compte que avui mateix, doncs, ajuntaments com el de Cornellà ja estan aprovant ordenances i pressupostos i nosaltres no hem començat encara a parlar de res de tot això. Gràcies. Gràcies, senyor Martín. Movem. Sí, una pregunta relacionada con deportes, pero yo sé que es un tema relacionado con inversión, así que me gustaría que me respondiera, o me puede responder alguien aparte del señor Cerpa, porque sé que conociéndole, sé que por voluntad suya no será. En el campo de Pitort hay un poste de la luz que está tumbado desde hace mucho tiempo y ahora que ha vuelto la actividad hace tiempo y va a empezar a hacerse de noche, queremos saber qué pasa con los 50.000 euros necesarios para poner en pie ese poste, que ilumine, así como el resto de inversiones pendientes, inversiones en materia deportiva pendientes, especialmente en el campo de Cañars, que requiere de unos nuevos vestuarios y unas nuevas oficinas, y que incluso nos habíamos comprometido con la entidad a realizar esa inversión. Gracias, señor Morera. Movem. Sí, una de les, probablement l'obra més transcendent que s'està fent a la ciutat, que és la reforma a l'Avinguda de Constitució, un eix principal, i que estem patint ja des de fa més d'un any, doncs, tenir-la en part aixecada, i donades les notícies de la crisi en aquesta obra, voldríem saber què s'està fent des de l'Ajuntament i quines són les últimes informacions sobre la continuïtat d'aquesta obra, que no únicament afecta a la ciutat, al seu comerç, a la seva mobilitat, sinó al conjunt del Baix Llobregat. Gràcies, senyor Romo, Partit Popular. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Jo tinc una petició que podria entrar dentro del capítol de ruegos, y esa petición va referida a dos temas, pero es un solo asunto, que son los árboles de Castelldefels, aunque son dos direcciones distintas. En primer lugar, los vecinos de la calle de la Iglesia, los edificios que hay frente al campo de fútbol, más o menos entre el 170 y 180, nos pasan unas quejas sobre las molestias que les ocasionan las ramas de los árboles que crecen junto a la fachada, y que le está ocasionando bastantes molestias. El segundo tema es que en la calle Sevilla, detrás de los edificios que hay detrás del ambulatorio de Can Bou, las raíces de los árboles le están afectando a las tuberías de la salida de las aguas fecales y les está dando bastantes problemas. Por lo que nos han dicho los vecinos, conocemos la respuesta del ayuntamiento. Por eso no hago una pregunta, sino una petición. Y esa petición es que creo que es posible hacer una intervención en cuanto a las ramas de los árboles que están molestando a la calle de la Iglesia. Yo creo que se podría hacer una poda selectiva mientras se resuelve el tema del inventario del arbolado de Castelldefels. Con lo cual, una poda selectiva no significa que el árbol se muera, sino que, bueno, pueda aliviar un poco a los vecinos y momentáneamente se puede esperar a que haya esa selección. Y en el caso de la calle Sevilla, a mí me parece que, no lo sé, tengo la seguridad, pero se debería hacer una intervención urgente,
puesto que el tema de las aguas fecales es un tema de sanidad pública. No puedo asegurar al 100% que lo que dice el vecino sea exacto, pero bueno, yo traslado esta petición y esta queja. Yo voy a concluir, refiriéndome a los árboles precisamente, a una frase que ha dicho hace unos minutos la regidora, que creo que es la que lleva el tema de los árboles, y la frase que ha dicho, la cual yo suscribo, es: el movimiento se demuestra andando. Gracias. Gracias, señora Benavent, Partit Popular. Sí, és bona frase. En pro al feminisme, doncs, insistir en equiparar els sous entre el servei de neteja de la via pública de l'exterior i la dels equipaments municipals, no? I sobre aquestes últimes, dones en la seva totalitat, doncs volia saber com pot ser que no s'hagi incrementat el nombre de treballadores amb la nova apertura de l'edifici de la República, a més sumada a la situació doncs, de Covid que encara estem, com és possible que no s'hagin augmentat el nombre de dones que netegen els edificis. Gràcies. Gràcies, senyor Escolà, Partit Popular. Sí, gràcies, bona nit de nou. Bé, jo portaré un prec en referència a la situació del club de boxa de Castelldefels, en el que segons ens han explicat, bueno, han presentat alguna instància i diversos mails dels que no se li ha donat resposta, ni sembla ser que hi hagi una intenció de buscar unes solucions. Ens han transmet, m'han enviat un petit text que ens han dit, sisplau, que llegeixi en aquest ple, llegiré, és molt curt. Posa: el equipo de gobierno no apoya ni fomenta el boxeo a nivel municipal. Recordemos que en los últimos años este deporte está en expansión, promocionado por el interés de canales televisivos, sin olvidar su utilidad como defensa personal, que sería interesante fomentar tras los graves incidentes de seguridad acaecidos los últimos meses. Per tot això, nosaltres sol·licitem informació respecte al PREC d'aquest club de boxa de Castelldefels, en el que sol·liciten un espai per realitzar els seus entrenaments i per poder guardar el seu material esportiu. Gràcies. Gràcies, senyor Iniesto, Partit Popular. Sí, gràcies. Nos comentan que por la zona de calle Agustín Aragón parece ser que hay una plaga de ratas. Queríamos saber si el ayuntamiento es conocedor de ello y si se está ejecutando alguna acción. Gracias, señora Cangueiro, Partit Popular. Sí, buenas noches. Nos comentan que los dos servicios de destilería, tanto el móvil como el fijo, tienen un horario casi similar. Y entonces, para no duplicar ese servicio, sería conveniente que el móvil, por ejemplo, pudiera bien ampliarse ese horario y además a más días, si sería posible. Gracias. Gracias, señora Sicilia, Partit Popular. Sí, gracias de nuevo. Mi pregunta es sobre el servicio de autobuses. En nuestra ciudad pues, nos trasladan que no cumplen las frecuencias, sobre todo el 97 y el 95. No están cumpliendo con los horarios, hay retrasos incluso de horas. Queremos saber si esto, como se está comentando, es debido a que la concesionaria actual ha perdido la concesión y hay una nueva licitación. Y, bueno, en definitiva, ¿en qué punto se encuentra este tema y qué se está haciendo desde el Ayuntamiento para solventar estos retrasos que se están produciendo? Porque, bueno, estamos seguros que ya que la alcaldesa ha sido nombrada recientemente vicepresidenta primera del área metropolitana de Barcelona, pues estamos seguros que ella habrá trasladado esta problemática y hoy nos podrá dar toda la información y una respuesta a modo de solución. Gracias. Gracias, señor Solé, Partit Popular. Sí, gràcies. Nosaltres volíem posar de manifest una problemàtica que ens traslladen molts veïns de la zona del Castell i també de Castillo-Polo Viejo, i és en relació a l'aparició doncs, de constants xeringuilles a el que seria l'accés del centre Freguim Montpou cap al Castell, tot el tros doncs, del parc que tenim a Castelldefels. És quasi diària l'aparició de xeringues usades en els parcs de la nostra ciutat, però especialment en aquest punt està sent bastant complicat. Ens comenten els veïns que han donat doncs, avís a la policia local en reiterades ocasions, però que no hi ha manera de subsanar aquesta incidència, que és una perillositat impressionant i que, evidentment, això no ho podem tolerar-lo. I, per tant, doncs, sol·liciten doncs, que es ponguin mesures sobre aquest tema i, a més, suposo que també el manteniment d'aquest parc correspon a l'àrea metropolitana i, doncs, afegint-me a la petició de la meva companya, doncs, demanar-li que, com a responsable també doncs, de l'àrea metropolitana, doncs, posi fil a l'agulla per arribar a eliminar-les doncs, de la via pública. Gràcies, senyor Reyes, Partit Popular.
Sí, gracias. Era para profundizar también en la cuestión que se acaba de plantear sobre la Avenida Constitución. En estos últimos días se ha dicho por parte del equipo de gobierno que la empresa que está desarrollando la obra está planteando un incremento de coste en torno entre el 40 y el 50%, si no hemos escuchado mal. También se asume por parte ya del Ejecutivo, del Gobierno, que se, como mínimo habrá un 15% más de sobrecoste. Hemos pasado de ese 4% que se comentó hace unas semanas o hace unos meses al 15% ya como mínimo de sobrecoste. Incluso se evalúa la posibilidad de rescisión de contrato. Desde el Partido Popular, bueno, queremos saber exactamente cómo está esta obra y queremos nuevamente hacer hincapié en que era una obra que no era necesaria, que era superflua, que todo este dinero se podía haber dedicado a tantas y tantas otras prioridades en Castelldefels, y a ver qué va a hacer el Gobierno municipal con respecto a esta obra, que solo está parada en Castelldefels y no en el resto de l'àrea metropolitana. Gràcies. Començaríem a donar resposta. Senyora Quirante, per donar respostes a diverses preguntes, i a més crec que tenia també una informació. Sí, gràcies. Bien, el tema del árbol lo miramos y comentamos por teléfono durante los próximos días. Bueno, de la calle Iglesias sí que es verdad que el pleno anterior ya preguntó su compañera, la señora Sicilia, y estamos pendientes del plan director. En todo caso, bueno, como ya expliqué el pleno anterior, tenemos vecinos para todos los gustos, colores, y entonces pues ahí estamos intentando... Colores me refería a gustos y colores, no era nada político, ¿eh? Por aclarar, no vaya a ser. Era rollo el dicho y ya está. Pero lo miramos y lo comentamos. Respecto al horario de la desayería, no he entendido muy bien, pero, a ver, la desayería móvil es el servicio que nos ofrece la AMB y hace diversas paradas por diferentes puntos del municipio de una duración de una hora. En cambio, las minisaerías son los kioscos de prensa o bien el módulo que hemos instalado en San Jaume y en Poal y son puntos fijos que se abren o mañana o tarde durante toda la semana. De esta forma, lo que intentamos es dar pues una cobertura de un servicio de desayería a todo el municipio, prácticamente a todos los barrios, acercando el servicio. Entonces, no he entendido muy bien la pregunta, si quiere luego lo comentamos y acabamos de ajustar, pero aprovechando, como decía la alcaldesa, tengo una información que además viene a relación con el tema de las desayerías, y es que, bueno, es una buena noticia, que pone en relieve el gran trabajo que se está haciendo por parte del Ayuntamiento en relación a la gestión de los residuos en la ciudad. Ayer, en el marco del Congreso RecuWaste, en Mataró, fuimos ganadores del premio Alfonso Maillo, al trabajo más innovador en relación a la gestión de residuos por el proyecto del servicio de minidesaerías a través de la reconversión de antiguos kioscos de prensa en desuso. Sin duda, es una muy buena noticia que nos llena de orgullo y satisfacción por el proyecto, pero a estas horas ya un poquito de... por el proyecto, pero también por los resultados y la buena acogida que ha tenido por parte de la ciudadanía, que hemos mejorado los índices de recogida, por ejemplo, de aceite, se ha cuatriplicado. Este nuevo premio se suma a la bandera verde que recogimos de ecovidrio en relación a la recogida de vidrio que recogimos la alcaldesa y yo misma en Madrid hace unas semanas, y junto a los buenos resultados de los índices de recogida selectiva del año anterior nos animan a seguir trabajando y mejorando los objetivos que tenemos marcados, que son muy ambiciosos y que evidentemente queda muchísimo trabajo por hacer, pero sí que es verdad pues que es una satisfacción y un empuje para seguir trabajando en esta línea. Y por último, aprovechar para agradecer una vez más el trabajo de los técnicos municipales, de los trabajadores de la empresa pública, especialmente los operarios que se encargan de las minidesaerías, por este premio que es todo de ellos y de los vecinos que nos ayudan y participan en el servicio. Gracias. Moltes gràcies, senyor Vendrell, plusvàlua i pressupostos. Bé, sobre la plusvàlua, agrair a
a la senyora López sobre el seu oferiment pels pressupostos, cada cosa al seu temps, com les figues a l'agost, però que ja arribarem, però avui dia amb la sentència de la plusvala no es posa en qüestió l'impost, sinó el mètode de càlcul, i perquè l'impost pressuposava sempre que es produïa increments. Això es va corregir, això ve ja d'una sentència anterior, al 2017, i denota la falta d'aposta pel municipalisme que han tingut els partits del govern, sigui del PP, sigui del PSOE i siguin alguns altres que també estan al govern. La responsabilitat aquí està clara. El govern espanyol ha tingut molts anys per legislar. Hi ha una demostració clara que la Diputació Foral de Guipúscoa en dos mesos que té potestat per legislar, que és el que volem els d'Esquerra Republicana, legislar sobre aquest tipus d'impostos, en dos mesos ho va arreglar i no hi ha d'haver problema. Aquí hi ha hagut una mica una irresponsabilitat per part d'això, que està barrejada amb el tema del municipalisme, amb aquesta aposta. La plusvalia és indestriable del finançament local. La suficiència financera bàsica és importantíssima pels municipis. Penseu que de tot el que es destria monetàriament, els ens locals només han passat del 10% a l'època del Franco a tenir el 12% actualment. Només han crescut un 2% amb el tema del repartiment dels impostos. Als ens locals no hi ha una aposta del govern central, sigui del color que sigui, pel municipalisme. En canvi, el que jo vull dir, que també ens enganxa sempre en un mal moment, com ha dit la senyora López, estem en un moment d'esforç per recuperar l'economia i ens enganxa exactament en un mal moment. No poden haver-hi retallades, per tant, el que és segur que des d'aquest equip de govern garantim i no renunciarem a cap servei. No poden haver retallades perquè, a més, ho diu la Comissió Europea. Esperem amb urgència que el govern espanyol es reguli i faci un decret regulant el més ràpid possible, que evidentment ha d'anar primer perquè els que no guanyen diners quan fan una venda, una herència, no paguin. Això és bàsic, és bàsic, i això ja s'estava fent, ¿vale?, que quan es demostrava que no es guanyava diners no es pagava. I també la segona part del que s'ha de legislar és que la base, que el que paguis no es mengi la part que has guanyat. Llavors també seria bastant injust, i això més o menys s'estava fent, però s'ha de posar clar i el govern ha de fer-ho. I ara venen dos precs. Primer, s'ha de fer un fons extraordinari de manera immediata. El govern espanyol ha de fer un fons extraordinari de manera immediata per compensar aquests mesos que dura mentre fan la legislació, i després s'ha de fer un fons permanent pel futur, pels municipis, per tenir suficiència financera, perquè de ben segur que baixarà la recaudació per aquest impost, perquè amb la regulació que suposem que es proposarà baixarà aquest impost. Gràcies. Gràcies, senyor Planell. Temes de seguretat, mobilitat, i crec que també tenia una informació. Sí, gràcies, alcaldessa, bona nit. Respecte a les xiringues al Parc del Castell, estàvem informats, faré un seguiment. És cert que això no pot ser cas per culpa de moltes persones. S'acostumen a ser dos o tres, i a partir d'aquí propicien que aquí es produeixi aquest fet incívic i perillós per la sanitat. El mantindré informat. El segon tema era el tema del servei d'autobusos. Jo estic molt emprenyat, ja ho puc dir ara. A finals d'estiu vam tindre una reunió amb l'AMB per dir que no podia ser que els autobusos no complissin amb les seves freqüències, i més una ciutat turística com Castelldefels. Teníem problemes de que autobusos no els hi va la plataforma per minusvàlids, problemes de que autobusos no si funcionava l'aire condicionat. Això era motiu suficient per deixar l'autobús en cotxeres i que no sortís a fer la seva ruta. Els vam dir als responsables de l'AMB que l'excusa de que el 26 de desembre
canvia a l'empresa que licitarà el nou concurs d'autobusos no en servia. L'empresa actual, la MON, està donant un servei que estem pagant tots. Per tant, hem exigit aquest servei. Aquest passat dimarts vaig tornar a tindre una reunió amb l'AMB, ja amb un to una miqueta més conciliador, perquè sí que ha millorat ja el servei d'autobusos. Ens han dit que han obligat a contractar tallers externs per tal de solventar la manca de capacitat per reparar-los, però els hi vam dir que continuem fent aquest seguiment. El que sí que és cert és que, almenys a l'àrea metropolitana, reclamarà indemnitzacions a l'empresa actual perquè no han complert el servei i tenim dades que ho demostren. Però bueno, ja li dic que jo estava molt emprenyat a finals d'aquest estiu. Ens vam queixar, vam anar a trucar a les portes de l'àrea metropolitana exigint que l'empresa contractada per ells donés aquest servei. Ens han dit que ho han solventat. Nosaltres seguim fent el seguiment. No ens contentem amb la resposta que ens han donat i les següents setmanes farem un seguiment i ja tinc una altra reunió convocada per d'aquí dos dimarts. Per tant, veurem com va tot. Però és un tema que ens preocupa bastant. I també, com la senyora Quirante té bones notícies, jo també tinc bones notícies. Avui ens ha comunicat el cos de Mossos d'Esquadra que ha aconseguit detindre els involucrats amb la ganivetada que va haver-hi fa tres setmanes. Vull felicitar el cos de Mossos d'Esquadra i també la policia local perquè van donar assistència des del minut dos, com aquell que diu. I voldria remarcar que aquesta situació que es va produir és un fet circumstancial. No acostumem a patir aquest tipus d'agressions a la nostra ciutat. Estem treballant contínuament per evitar-ho. Tal és així que aquest passat dissabte vam fer una macrooperació amb més de 40 policies a l'Avinguda dels Banys, que ha tingut com a resultat que un local es presentés per un període encara no establert jurídicament, i continuem treballant en aquesta línia perquè ja fa mesos que estem detectant també els efectes del post-Covid, que degut a que locals d'oci d'altres poblacions estaven tancats, doncs teníem visitants no desitjats a la nostra població. Això ho teníem detectat i malauradament no hem pogut evitar aquest cas. Però continuarem treballant i encoratjo els cossos policials perquè continuïn fent la bona feina que estan fent. Gràcies, senyor Zerpa. Temes d'esports. Sí, muchas gracias, alcaldesa. Comento el tema de Pitor. Sí que es verdad que durante la temporada pasada tuvimos un problema de hundimiento, en concreto en uno de los focos del terreno de juego y bueno, buscamos una alternativa colocando unas luces. Es verdad que el problema no se ha podido solucionar por un tema de falta de acuerdo con la aseguradora, y lo que sí vamos a hacer es, con esta alternativa en principio que habíamos pensado, es dotar en concreto este en un corne de la instalación, pues dotarla de más luz. Sí que lo pudimos concretar de esta manera, pero sí que es cierto que la solución se puede mejorar. De hecho, hemos firmado una propuesta para, insisto, poner más luz a la espera de que la solución definitiva la podamos tener a lo largo de la temporada. En cuanto al tema de inversiones, bueno, tenemos falta de inversiones y es la idea en todas las instalaciones, ¿no? Sí que es cierto que, por ejemplo, ya de cara al año que viene, no solamente en Cañars, Caminader, Pitor, es interesante hacer mantenimiento y cuestiones que faltan en todas las instalaciones. Si te puedo confirmar, creo que no hemos podido hablar, que en Caminader, a partir de febrero o marzo, ya podremos hacer la rehabilitación total de esta instalación y posiblemente la hagamos el día 1 de julio, más que nada por la disponibilidad del terreno de juego, ¿no? Aquí vamos a invertir aproximadamente unos 760.000 euros, y a medida que el capítulo de inversiones lo vayamos resolviendo, pues el resto de prioridades también iremos invirtiendo en cuanto al resto de instalaciones. El tema del boxeo, Ramón, mira, yo me he visto con Francisco,
que es el presidente de la entidad, el 22 de abril a las 10 de la mañana aquí, en el Ayuntamiento, el 24 de agosto a las 11 y media aquí, en el Ayuntamiento. Ellos no piden un espacio, Ramón, piden un espacio en el Splay. En el Splay. Yo cuando me vi con ellos, es verdad que teníamos esta instalación en concreto ha estado más de un año y pico cerrada. Entonces yo lo que les dije en aquel momento, que teníamos que esperar a la apertura del Splay a ver cómo quedaba, cuál era la situación del Splay. La apertura del Splay fue en el mes de julio. Yo me vi con anterioridad aquí en el Ayuntamiento, insisto, dos veces con ellos. En septiembre me he visto con ellos ahí en la puerta del Splay, una vez que ya la tenemos abierta, y la semana pasada le contesté por correo al último escrito que me han enviado. Te comento esto porque él, durante los últimos meses, es con la entidad que más veces me he visto. Es la entidad con la que más veces me he visto. Te lo digo porque lo ponen un poco en duda. Partiendo de la base esta, o sea, en el Splay, tal y como lo tenemos constituido, no hay sitio. Pero no hay sitio no para el boxeo, no hay sitio para nadie. Y aparte es una instalación, bueno, pues que requiere también de una inversión importante. Por lo tanto, en el Splay no le podemos dar un espacio no al boxeo, a ninguna entidad. Luego habría que discutir también las condiciones, porque claro, entidades. Hombre, no te digo que vengan cada semana, pero sí que es frecuente que tengamos entidades solicitando espacio. Por lo tanto, no le vamos a poder dar una solución en el Splay ni en ninguna otra instalación, por la actividad que realizan. Vamos a tener una reunión próximamente con ellos. Ellos están utilizando lo que es el parking. Tenemos un espacio al lado que utilizaron con anterioridad a la apertura del Splay, que es donde tenemos la vineda. Entonces, vamos a hablar con ellos para ver si la posibilidad de una limpieza de esa zona, de los metros que ellos consideren, le es suficiente para poder practicarlo allí. Ellos habitualmente vienen a las 9 de la mañana. Nosotros el Splay lo abrimos a las 11, con lo cual también es inviable tener una persona allí para disponer de una llave que le pueda abrir la instalación para meter el material que ellos llevan. Por lo tanto, el tema está complicado. Gracias, señora Armengol. La plaga de ratas. Bueno, no, esperem que no sigui una plaga, perquè si no jo és que ja... No, com ha dit ell, la plaga també. No, mira, en aquest cas, amb l'Agustí d'Aragón, ara mateix no en teníem... fa temps sí que va passar, però ara mateix no en teníem consciència perquè estem treballant en un altre lloc, que és la Teresa Claramunt. Sí que també és veritat que nosaltres actuem aleatòriament moltes vegades, però també quan tenim una denúncia. Si aquesta persona no ha fet la denúncia, nosaltres no som conscients. Pot ser que l'hagi fet i perquè es dona la coincidència també que han hagut una tècnica de vacances i un tècnic l'han operat, podria ser que l'hagués fet i ha passat així, bueno, sense pena ni glòria. Però ja, ara mateix he escrit ja a la CAP perquè es posin en contacte per poder-ho fer. I només per dir-te també que, igual que hem fet a Teresa Claramunt, igual que vam fer a la plaça prop de l'Ànec Blau, el que estem fent ara és una intervenció multidisciplinar de medi ambient, policia, responsabilitat civil, salut, per tal d'abordar doncs la problemàtica des de tots aquests aspectes. I això és el que farem també amb Agustina d'Aragón el més aviat possible. ¿Vale? Gràcies. Gràcies, senyora Eva López. Diferents temes de via pública. Sí, sobre el tema de la neteja dels edificis, en el contracte ja estava contemplada la incorporació de tots els edificis municipals, com Can Roca de Baix o República. Però, de totes maneres, miraré que els ràtios estiguin complint, però en principi tenien que donar suport perquè està contemplat en el contracte i s'ha fet aquesta ampliació constantment. I passa per moltes juntes de govern aquesta ampliació que cada vegada que s'ha posat en marxa l'edifici. Però, de totes maneres, pues, ho comprovarem també. I referent a la 245, pues, sí, totalment, claro, de acord, estamos todos muy preocupados por esta situación. Tanto es así que hace una semana y un día, si no me equivoco, tuvimos una reunión con la Generalitat, donde ahí ya se ha exigido que de manera inmediata la solución del problema.
lo que se ha planteado es inmediatamente que retomen las obras con el compromiso firme o la suspensión del contrato, como decía el señor Reyes, también se les ha pedido. Lo que no va a consentir el Ayuntamiento de Castelldefels es asumir un 50% de un incremento de que nosotros no vemos en ningún momento justificado. Esto es inviable. Por lo tanto, en este caso creo que todo el consistorio estaremos de acuerdo en que esto no puede continuar así. Pero también repito un poco lo que siempre el señor Reyes es como un mantra de que esta obra no era necesaria y aquí pues sí que le tengo que contradecir. Primero aclarar que todo el tramo son 5, como muchas veces ha explicado ya el señor Cerpa, creo por repetidas ocasiones, son 5 lotes con 5 empresas diferentes y aquí nos ha tocado dragados. Suerte o desgracia, pues no lo sé, pero estamos en esta situación. Por lo tanto, no tenemos nada que ver con los otros municipios que puede ser que su obra sí que esté avanzando. Pero en lo que me refería a que es necesaria, para nosotros sí que lo es, y más en un momento como este, donde el comercio lo que necesita es una reactivación. Y la prueba es que, no sé si lo ha visto, pero hace una semana han abierto 2 comercios nuevos en el tramo central y que desde aquí, si me da su permiso el regidor de comercio, pues les damos las bienvenidas. Y creemos que esto seguirá así. En cuanto se acabe la obra, los comercios verán que es atractiva, que es una zona donde se puede pasear y ese es el espíritu de esa transformación, que el comercio se reactive y tener también pues, este autobús directo que nos conectará con Cornellá, que si no hubiésemos hecho esta obra nos hemos quedado sin este servicio. Gracias. Gràcies. I per finalitzar, la senyora Niubó, la pantalla a la plaça de l'Església. Sí, gràcies per la pregunta. Aviam, la pantalla digital forma part del projecte Castelldefels Digital, que s'ha de desplegar durant el 2022. D'aquest projecte hi ha la modificació de la web històrica, però jo crec que en els propers mesos doncs, la veurem. Hi ha una reordenació de les xarxes socials institucionals de l'Ajuntament i hi ha també el desplegament d'algunes pantalles digitals. En aquest cas, aquesta no ha tingut cap cost per l'Ajuntament, forma part d'una millora del contracte del conveni de publicitat exterior d'Opis i Marquesines. Aleshores, doncs, com deia, és un projecte pilot en aquest cas. Jo crec que si ens imaginem el futur de la ciutat o el futur sostenible, en definitiva, no ha de ser un futur amb paper, amb rètols com estem tenint ara, ha de ser un futur basat en també aquestes pantalles digitals que el que faran és oferir doncs, informació d'interès a la ciutadania, campanyes institucionals, informació de servei, fins i tot en temes de seguretat puntuals que puguin haver-hi, també ha de ser un instrument més i per tant en això estem treballant i en això treballarem en els propers mesos. Moltes gràcies. Pues un cop contestades totes les preguntes, aixecaríem la sessió. Gràcies. Bona nit.